Descanshop, su especialista en sofás, colchones y decoración, patrocina este programa. Senyores i senyors, molt bon vespre, les 9 i quasi 40 minuts del vespre. Començam una nova edició de Fort de Joc, una edició Fort de Joc, un vespre... No he dit la frase que ha dit Lluís Mallà quan ha arribat, però és un vespre d'hivern. Però nosaltres aquí anem en calentissambient, anem en calentissambient perquè tothom està molt calent, perquè, clar, si som mallorquinistes... Bueno, per mi tots som mallorquinistes avui, tots som mallorquinistes, però també heu de xerrar un poquet de la Baleares, perquè el Real Mallorca està que se surt, sí. El Mallorca guanya, el Mallorca va convèncer, va fer una primera part boníssima, va tenir moltes ocasions per poder marcar, han jugat els nous, si juguen els nous és perquè els que van a fitxar a principi de temporada no han estat bons, però, en fi, serà un tema que podrem debatre després. Tenim un lot jove que té 20 anys que mos marca el gol, després resulta que el Villarreal no guanya i nosaltres guanyem i ja li tren 9 punts en el segon classificat i vamos viento en popa, ja tot va bé, anant cap amunt. Jo, per exemple, avui hi havia un taxista avui que a més me deia, si jo busà, pujarem. Tranquilos, tranquilos, tranquilos. Pensin una cosa, són líders, però després hem jugat un partit de promoció. Tot això serveix per molt, però no serveix per res, perquè podem anar endavant, podem fer partidassos, i a l'hora de la veritat ens enfrontem a un equip que, per mala sort, ens fica dos en el primer partit i després hem de recuperar, i ens podem anar tots en orris. Però no hem de ser pessimistes, hem de ser optimistes, realistes. El Mallorca és líder. El Mallorca avui per avui té un dels millors equips de la categoria. El tècnic de l'Ontinyent, que després escoltarem el que va dir, va dir, senyores, és que el Mallorca té un equip que juega a otro futbol. Un futbol que és més de segunda divisió A i no de segunda divisió B. Clar, normal. També el Mallorca té un pressupost de segona A i no un pressupost de segona divisió B. En definitiva, que el que ens interessa a tots vostres i a nosaltres, per què no, és bé per al Real Mallorca. I és bé del Real Mallorca que guanyi. I és bé del Real Mallorca que sigui líder. I és bé del Real Mallorca que pugi. I a poc a poc, passinho a passinho, i tot arribarà, tot arribarà. Clar, jo avui escoltava quan venia a la Javier Oleaga, per cert, a la ràdio escoltava que n'hi ha que deien, no?, és que el Real Mallorca, doncs, té un equip bo, se pot permetre el luxe de fitxar. Normal, normal, se pot permetre el luxe de fitxar, doncs, si ens podem permetre el luxe de fitxar, doncs, fitxam. Si els americans volen posar dos més, que posin dos més. I el problema que tenim no és problema, és algo bo. Ens hem equivocat. Ho vaig dir dilluns passat, rectificar-te, m'equivoco, doncs, fora. Lo que no me sirve, fora. I me quedo con lo que me sirve, porque puedo invertir. Ja està. Distinta als Baleares. Els Baleares no tenen ni punyetera idea. Ho vaig dir l'altre dia, ni idea. Des del director esportiu a l'amo. I l'amo no és que paga, però s'han equivocat. És a dir, que han tingut dos entrenadors als Baleares, que, per exemple, jo vaig per Esquerra i dic, usted, venga aquí a entrenar. No ha entrenat mai i ho podem entrenar, per cas. Després agafem un altre, que el tenim allà fent cosetes, no has entrenat, no te preocupes, i entrenar, i fora, per cas. I ara hem anat a cercar un senyor que du 400 partits a segona divisió B i que té un futur positiu, un futur bo, perquè coneix la categoria. I per què no ho han fet a principi de temporada? Per què no ho han fet? Perquè no tenen ni idea. No tenen ni idea. Però també han rectificat res de sàvios. I potser amb aquest canvi el Baleares pot anar cap amunt perquè nosaltres volem que el Baleares surti. I sempre he dit que jo vull el Mallorca i el Baleares a segona divisió A. Vull aquests dos equips a dalt, perquè el que van viure l'altre dia en el derbi l'haurien de viure
cada any. Senyors, benvinguts en aquesta edició de Fora Joc. La Sabrina estirarà d'aquí un parell de minuts a nosaltres, perquè ja mostra que tenim els whatsapps, s'ha d'animar a enviar whatsapps, i ja direm els sorteig, perquè hem d'anar a Venècia. Ja sabem, mostres que a partir del 25 de març a Europa inaugura el nou vol Palma, Madrid, Madrid, Venècia, i allà a passar los enamorados, que tots estan enamorats aquí, pues, convidin les seves parelles o amigues, cadascú fa el que vol. Benvinguts, doncs, a aquesta edició de Fora de Joc. Pérez y Familia, una empresa mallorquina con 40 años de buen hacer. La familia Pérez ha ofrecido durante estos años servicios a todos los mallorquines desde sus reciclajes Pérez, ayudando en los momentos difíciles. Desde su creación, Autodesguaces Pérez, hará ya 4 años, se ha colocado como una empresa puntera a nivel nacional. Pérez, en su nueva planta del polígono Sesveles, ofrece un servicio insuperable donde podrá encontrar la pieza que necesita su coche. Todos los baremos de calidad, servicio y conversación del entorno se lo ofrece Pérez y Familia. Visítenos en nuestra nueva instalación de Autodesguaces Pérez, en polígono Sesveles. Pérez, 40 años del buen hacer. Auxiliar de Aguas es una empresa mallorquina con más de 30 años en el sector. Nuestros productos y servicios comprenden todo el ciclo del agua. Edificación, tratamientos de agua, obra civil. Suministramos a los profesionales del sector e instaladores los mejores productos en fontanería y sanitarios, tratamiento y purificación del agua, climatización y calefacción, riego y piscinas. Parking propio. Visítenos en Camino de Jesús 72, Polígono de Can Valero. www.auxiliardeaguas.com. Des de 1962, al celler La Parra oferim als nostres clients la més selecta proposta de cuina mallorquina amb un tracte familiar i casolà. Amb els nostres fogons de llenya feim que els plats mantinguin el gust i l'essència original. Són ja 3 generacions de la família Gual amb un sol objectiu: fer que el celler La Parra sigui un lloc de referència de la cuina mallorquina. Ens trobareu al carrer Joan 23, 84 del Port de Pollença. Telèfon 971 86 50 41. Celler La Parra, la nostra riquesa, els nostres clients. A les 10 menys quart, si vostè no se pot distar pel Port de Pollença, se'n va a la Parra i disfrutarà. Perquè, clar, si ha de sortir de Palma, arribarà un poquet de més tard, però hi va i demà i també disfrutarà, perquè ja està obert, seguir a la Parra. Anem a les tertulians. Don Bernadí, molt bon vespre. Què tal, com estàs? Molt bé. Te vaig satisfet i content. Ets un home feliç. Sí, molt feliç. I, a més, amb això que des del viatge a Venècia em consta, que el meu companyero i amic Lluís Mollà ja ha reservat un viatge. No t'ura, està enamorat. Extraordinari. Però no entrarà en el sorteo? No. Ara si m'ho fet ja va tot just. Pagando. Los sorteos amañados. Perquè a mi m'han hecho quitar. Són capítols de Bernardí. ¿Cómo dices? Que jo mandava uno cada momento. Comportaros. Broma. Don Rafael Roig, per primera vegada a nosaltres, jo crec que manca empresari superconegut a la nostra illa. Bueno, Rafael Roig, gràcies per estar a nosaltres. Per primera vegada. Sí, molt bon vespre i un plaer estar amb vosaltres. I espero que no siguis la darrera vegada. Bueno, si veieu que m'ho convideu, intentarem venir. A nosaltres, Jaume, què anaves a dir? No, si hi ha presents. Què anaves a dir, Jaume? Convidat una altra vegada, si hi ha presents. A d'un present. Ah, vale, sí. Quan ven nou. Sí. No, ha duit un present, que t'ho va donar tu, m'entens? Fa un mes i mig i t'ho va donar tu. Ja t'he dit jo que en Jaume va molt inflat. Va molt inflat, en Jaume. Ja t'ho dic. En Jaume sempre té dues coses diferents. Doncs, Jaume. Bon vespre. Bon vespre. Te veig bé, eh? Molt content d'estar amb vosaltres. Estàs content, eh? I això que me menges poc, me diuen. No, perdona. A tu no t'ha de menjar res, eh? No, estic ràgil. Vas a dir. Sí. Javier, molt bon vespre. Bon vespre, gràcies. Lluís, que cara. Felicitat, eh? Un cachonde. Si li fan un primer plano, ja no importa fer res més. Vinga. Felicitat. Bueno, aquests són els tertulians. Bueno, Sabrina, t'havia dit res, Sabrina, perdona. Que com te tenia a l'esquerra...
ja, ambiente ja, revolucionado. Ja, ja, ahora de eso de ir de Argolla, ventall aquell, pam, pam, mujeres, no sé qué de, mujeres. ¿Es verdad? ¿Es verdad? Sí, sí, la gala de Argolla. La gala de Argolla. Ay, me lo voy a perder. Te vas, te vas a perder, repasa moltíssima. Ventall y por algo no es más mujeres. Lo menys dolent que he dit jo, els dos tios van por ara, tenen fer riure a casa seva, perquè lo de més no hi havia que ets aguantar. Però, en fi, ho deixem anar. La Sabina, molt bon vespre, gràcies per estar en nosaltres. I la tertúlia, com sempre, mos arriba de la mà de Ai Europa. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta. Bueno, pues jo crec que podem... Anem a sortir. Rafael, com és amb tu? Com has arribat? T'has dit un present de fa un mes i mig i m'ha donat avui, però és igual. Com vas veure el Real Mallorca? Perquè el Mallorca jo crec que després de la victòria d'ahir ha donat una passa molt positiva. I després entrem a debat, si voleu, que han hagut de reforçar, que ens hem equivocat a la primera part del campionat amb els jugadors que han duit. Però quin resum pot fer, Rafael? La veritat és que el Mallorca hi va fer un dels millors partits de la temporada, per això, ja que tots estarem d'acord. Va jugar molt bé a futbol, va donar mala sort els primers temps perquè el seu porter de l'entrenament va aturar 3 o 4 que anaven dins la porteria, perquè el Mallorca està fent molt bona temporada, crec que té un bon equip, va fer una bona planificació, s'ha de dir tot, perquè jo crec que al principi de temporada el Mallorca ha combinat un equip de segona divisió amb un de segona B, gent amb experiència, gent de segona B, perquè l'important és que el segona B els jugadors han de ser de segona B, no pot posar un jugador de segona divisió a segona B, i per tant, jo crec que la comissió ha fet, i a part, un bon entrenador, que és en Vicente Moreno, que és un home, un entrenador serio i molt disciplinat, jo crec que això, al final, el Mallorca estarà de dalt, i crec que pujarà. Saps, tu ets optimista, tu veus que el Mallorca pujarà, Rafael? Te veig optimista, eh? La veritat és que quan un equip, per l'experiència que tens, té una bona defensa, té molt guanyat. I el Mallorca havia fet 3 gols en contra, jo crec que era un fet molt important, i feien poc gols. No com els altres anys, i feien molt de gols i en feien pots. I en guany, partit 0-0, 0-1, 1-2. Per tant, ja que el Mallorca tira endavant, en després ja sigui així, sí, hem de ser optimistes, no hem de ser pessimistes, perquè el Mallorca, al final, ha estat a dalt i espero que sigui campió i tindrà més fàcil. Bueno, després seguirem comentant temes del Real Mallorca. Bernadí, vinga. Bueno, vaig jo... Després de la victòria d'ahir, hem donat un pas important. Ja traiem 9 punts en el segon classificat, eh? No, però això és evident, perquè el Villarreal també va perdre. És a dir, nosaltres ahir vàrem donar, per primera vegada per jo en aquesta temporada, vàrem donar la sensació que aquí som nosaltres, de líder. Vàrem avassallar un rival, vàrem crear ocasió de gol. Perdó que t'interrompes aquí. Jo crec que ja vàrem demostrar que era líder la setmana passada. No, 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 no. El Mallorca, a dins som moix, per jo ha estat un partit... Per això sí, sí, sí. Un partit on ha avassallat o no contrari. No l'ha deixat respirar. La primera part. La segona igual. L'Ontinyem va tenir una ocasió de gol que, per cert, en Parera la va treure molt bé. Dit això, que això és el que m'agrada, sobretot dintre nostre, hi ha camps com la setmana passada, que el que has de fer és mirar de guanyar de la manera que sigui. Però dintre teva has d'avassallar un rival, perquè l'afició estava contentíssima i anaven 0-0 perquè veies que el Mallorca tenia... acorralat a l'Ontinyent. No el deixava pràcticament jugar. I, independentment d'un millor jugador, que després parlaré, jo vull fer una menció molt especial cap a un jugador on, quan se va fitxar, hi havia dubtes, i no per la seva qualitat, sinó per el que vendria a fer en el Mallorca i a segona B, que és en Salva Sevilla. Però jo, en Salva Sevilla, està donant una lliçó per un més joves de l'equip i per tota la categoria del que és un professional de futbol i del que s'ha adaptat perfectament a la categoria, i és el primer que dona el callo, com se diu. Per això mereix un punt i a part i una reflexió important, perquè a vegades pensant que venen aquests a retirar-se, i per això, a part de saber jugar a futbol, també pica pedra. Farem una reflexió després. Jaume, vinga, com ho vols. Coincideix totalment amb ells. Jo estic d'acord amb tu. Jo crec que el Mallorca dona un canvi de revolució. Ja amb el Baleares, el partit de diumenge aquest no s'altre, un extraordinari actitud davant aquell camp insuportable, petit, ple d'aigua,
va luchar com un jugador. Va saber jugar a la Cadí Joan. Contra l'equip de la segona divisió. Va baixar de tocar. I ahir, coincidint també plenament amb en Mino, va ser un partit extraordinari, amb una primera part i una segona part, estic d'acord amb tu. Fabulós, lo normal no era un 1-0. Jo no havia vist mai una ocasió de gol, quatre vegades seguit, pa, no ho he vist mai. Mai, perquè per aquí hi ha futbol, i els van entrar a totes. I després vaig veure un Salva Sevilla espectacular. Vull dir, en general no em vaig veure cap que se'm vegués. Tots van actuar a un gran nivell. Nandon Prat va estar extraordinari, amb un canvi, per jo, notable, de manera de veure les coses. Fent parets, teant jugades, que no ho feia estona. Jo vaig estar xerrant amb ell i em parlaren d'això. I després amb un Joan Sastre espectacular. Jo hi vaig disfrutar. Jo no sé si pujarem o no pujarem, no vull entrar dins aquesta... No ho sé, és difícil, jo crec que pujarem. Perquè després és una espècie de prova de sort. Però el Mallorca té un equiparro. I una cosa molt important per jo. Jo crec que les lesions d'aquesta temporada han condicionat els fitxatges de la segona volta. I crec que han fet uns fitxatges molt desertats, tenint en compte la manca que ens ocasionaven els dos lesionats importants que tenim. Bueno, Sabrina, per cert, ja s'arriben guassats, però no hem comentat res del guassat, no has dit res, ja havia guassat. Vinga, cometa, vinga a mi. Ida, sí, com tu deies, el nostre WhatsApp ja està actiu, recordar el número, que és el 610-206-844. Ens poden comentar si han vist el partit aquest cap de setmana, poden opinar també què opinen de la tercera victòria consecutiva del Mallorca, que el col·loca a 9 punts del segon, o també ens poden comentar què opinen del canvi d'entrenador de l'Atlètic Balears després de la derrota d'ahir davant el Lleida, que el manté a zona de descens, que aquesta és la pregunta que tenim a la nostra web. Poden comentar tot això. Recordar que si... Millor si mos posen el nom, si volen, d'on mos escriuen, i que siguin una mica breus, com dilluns passat. Són important, que siguin breus. Perquè si volen llegir el màxim possible, i recordar també que tots els guassats, tots, siguin llegits o no, entraran en el sorteig del viatge de dues persones de la mà d'Aire Europa a Venècia. A Venècia. Quin destín més romàntic, eh? Que és fora de joc. Clar, ens enviem a París, ens enviem a Nova York, i ara ens enviem a Venècia, eh? Lucito. Són tres ciutats imprescindibles. Imprescindibles. Bàsiques. Bueno, que per cert, autocacionmallorca.com és una publicació que vostè ha de tenir, perquè a lo millor li interessa comprar un cotxe. Bueno, i què faig? Pues comences cap aquí. Si vol un Suzuki ja sap on ha d'anar, també, eh? O si vol un Audi ja sap on ha d'anar. Doncs també, si pot comprar un post, però vamos, en fi. Però autocacionmallorca.com, la publicació que vostè tindrà, la té a casa seva, cerca el model de cotxe, cotxes també sense carnet, i on pot trobar aquesta publicació? La trobarà a les benzineres més importants de l'illa, en el centre Carrefour, després ho trobarà també en els bars més importants de tots els pobles de l'illa, trobarà autocacionmallorca.com. No s'olvidi, aquesta publicació és per tenir sempre a casa seva, per passar un rotllet agradable, veient cotxes, i diu, vull aquest cotxe, me'n vaig, trobarà el preu que vol, i si li agrada ho compra, i si no, doncs ho deixa, autocacionmallorca.com. Dit això, don Javier, què em pensa de tot el que estàvem comentant? No, el Candy Tales, el Mallorca va dominar pràcticament tot el partit. En Salva Sevilla jugava com volia, duia a la dreta, a l'esquerra, cercava un forà, passava la bolla, feia omplir el camp, i el Mallorca va dominar tot el temps. Aquells tres minuts, o aquells tres gols que van tenir, pam, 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 que Álvaro Campos va treure, Nandón, Àlex... encara no sabem com els va treure. Jo amb aquest... Perdona, el que t'ha dit en Jaume és un pam, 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 pam. No ho he dit mai. És un tiquitacà. Però, pam, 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 pam. Quatre ocasions seguides. Sí, sí. Els va treure, encara no sabem com els va treure. Això que per alt, en Campos aquest no era molt fi, però per baix el punyetero el va treure tot. I el Mallorca va dominar. Que havien d'haver guanyat 3-0 i 4-0, que podríem haver guanyat. Que en el final podríem haver marcat nosaltres un gol i ells també. Doncs 5-1 o 4-1, ja està, i mos quedem tots tranquils. I va pegar un cop damunt la taula, va dir, són tres victòries consecutives, que és el que cercava l'equip, han sortit d'aquells 6 partits que no eren bons, i ara s'ha tornat a seure escat davant de tot a 9 punts d'avantatge. Va tenir 14, després va baixar 4, ara té 9 i ha dit, aquí som. Jo comand i fins final de temporada jo seré el líder. Punto. Bueno, Javier, t'ha quedat perfecte. Ja, per jo. Lluís.
I després bueno, abrimos pues, el debat, eh? Rafael, aquí todos... després, quan tu vols entrar, entra. I entra perquè en Berendino tu no mai deixarà, o sigui que ho pot tenir quan vulguis. Què tens avui? No, no tens res, t'ho dic, perquè te conec. Que t'has menjat el rellau no, aquell. Pues coincido, obviamente, con todos. Yo creo que el Mallorca ayer jugó, para mí, uno de los mejores partidos de la temporada, además contra un rival... En principio de entidad, que venía sí. a jugarse el playoff, no es aquello de que a lo mejor jugásemos contra el furgón de cola. Hizo un partido para mí muy, muy, muy completo y desde luego el equipo parece que entra en un momento dulce, afortunadamente, que ha dejado atrás esa crisis o pequeño bajón de juego que tuvo durante un mes y pico, un mes largo de empates e incluso alguna derrota puntual. Y bueno, y con las incorporaciones y sobre todo esa bendición que produjo, que nos ofreció el calendario, que es encontrarnos con ese partido tan bonito como fue el derbi contra el Baleares en casa, que yo creo que fue casi una bendición, porque fue el punto de inflexión, ¿de acuerdo? Que además una comunión con el público, con todo, y salió muy bien, podría haber salido mal, pero salió muy bien, y a partir de aquí se ha visto completamente una reacción de un equipo diferente que ha superado este bajón de juego que vino después de Navidad. Y yo, sinceramente, creo que ya el colchón de puntos, 9 puntos... casi empatando en Villarreal, empiezan a ser diferencias, con Golaveras a favor, pues casi empiezan a ser diferencias muy significativas para empezar a tener ya la primera plaza casi si garantizada. Si empatas en Villarreal o ganas... Son ya, 4 jornadas de diferencia que llevas, ya, claro. Porque llevamos 3 ahora, quedan 14-15 jornadas, creo que 15 jornadas quedan para acabar la liga, con lo cual es que en realidad empieza a ser una diferencia que te permite... pues gestionar el final de temporada de otra manera. No quiere decir nada esto. Al final esto sabemos todos que es un cara o cruz, que el primer objetivo, el objetivo intermedio, es quedar primeros para garantizar el playoff. Y luego yo, obviamente, coincido con Rafael, soy muy optimista para el Mallorca con una temporada como la que está desarrollando, un playoff en casa a 2 partidos, como una eliminatoria de Copa del Rey, con Somos lleno, con toda la entidad, con toda la trayectoria, con todo lo que significa el Mallorca en el fútbol español, a priori tiene que ser favorito. Bueno, Sabrina, com anem? Supos que teniu WhatsApp, anem a resumir ràpidament perquè sí. Passa que no llegim. Vinga, quin WhatsApp tenim per entrar en calor, com aquell que diu? Què fa fred avui? Mos diuen, el Mallorca cada partido juega mejor. Un altre, crec que va ser el millor partit d'enguany. Molt bo, Jaume Pujol. Força Mallorca, ara toca 3 victòries més seguides i deixar el Villarreal el més en fora possible. Està bé, és de moral. Fa molta por la falta de gol que té el Real Mallorca, Pedro Socias. Bueno. Aquest mos diu Antoni Martínez, el partit del Mallorca, el millor de la temporada, i el Balearico de la tertúlia, desaparecido. Això no sé si és una pregunta o... No són jo, eh? No, deu ser en Berta Fila. No l'han convidat. Buenas noches, más 9, y eso que estábamos en crisis. Força Mallorca, soy Jorge Sánchez. També, breve, move. No prena, sí. Buenas noches, sin duda el mejor partido de la temporada. Se crearon más oportunidades de gol que todos los partidos anteriores. Crece el optimismo y la confianza. Visca el Mallorca, José María Turró. ¿Qué més? ¿Alguien sabe qué pasa si nos toca el Sporting B? Tiene a 5 puntos el segundo. Vale. Y si está... Sí, y si está ya descartado el ascenso del Sporting de segunda A a primera A... Bueno, pues has una pregunta, que nom que t'ho ha enviat? Montserrat Canals. Montserrat, és un tema que hem tocat abans de començar el programa, ho comentàvem i ara ho comentarem, si vos pareix, després. Però abans anem a veure com està aquesta classificació, perquè xerram del Real Mallorca, com està l'equip mallorquinista, que està marcant distàncies. Doncs, Sabrina, anem a comentar com està aquesta classificació. Vinga, Mallorca 53, Villarreal 44... Elche, 40, Cornellà, 37, Lleida Esportiu, 35, Atlético Saguntino, 34, Ontinyent, 34, Alcoyano, 33, Hércules, 33, Sabadell, 32, Ebro, 32, València, Mestella, 31, Badalona, 28, Llagostera, 28, Olot, 26, Formentera, 25, Peralada, 24, Atlético Baleares, 22, Peña Deportiva, 20, i Deportiu Aragón, 13. Com ho feia, Juan Antonio?
Tecnicars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. En Ágora Portals, educación internacional de excelencia significa aprender inglés como una lengua materna, dominar un segundo idioma y vivir múltiples experiencias en el extranjero, descubrir el valor educativo de la música, vivir el deporte en instalaciones de primer nivel y con el bachillerato internacional poder acceder a las mejores universidades del mundo. My home is Mallorca. My classroom is the world. Ágora Portals International School. We Globe Educate. Bones de Calonja i Salqueria, Rafael. Havia fuit el llum, és Calonja i Salqueria, mos diuen ara. Sí, m'han dit que s'ha mirat el llum i ara ha tornat, per tant, estic content, però mos puguin veure aquí el programa. Ai, doncs, pues, ara de Calonja i Salqueria, salutacions a moltíssima gent de molt de pobla de Lliga, com estan la gent, i no repetim lo dicho, però no se preocupi que comentaran coses interessants. Bueno, d'entrada, en Rafael, tu has... Ets un home que t'agrada menjar bé, entens? Has provat... Bueno, a tot m'agrada menjar bé. Jo també. Tu no pots menjar, eh? Però en Benedí no. En Benedí sempre menja el mateix. No. Vol el mateix perquè tu sou botella seva, aquella botella. M'entens. Has provat la porcioneta negra de Rancho Grande? No, passa habitatge. No l'has provada? Passa habitatge, l'havia passat a divisió i fa molt bona pinta. No l'has provada. Doncs l'anirem a provar. La porcioneta negra. Luis Fijo. Tú, Luis, el último día... Yo comí hace dos semanas, pedí, sí. Pedí dos. Pediste dos, yo pedí disfruté. También otra. Otra me la subieron a mí, la Colonia de Sant Jordi, a ti te la dan de otra llave. A Santa Ponsa. A Santa Ponsa, en Benedí, en esport de Pollança. Ja m'ha demanat que alguna alertà, que anirem bé. M'entens? Sí, sí, sí. La porcelleta negra mallorquina. Mira, mira aquesta porcelleta. Han de cridar 971-85-41-21. És melsa, típica mallorquina. Porcelleta negra, típica mallorquina. A més, la d'una casa seva. No ha d'anar cercant-la al lloc. Arriba calenteta, en Pep. A punt. I després, un fritet abans, ja és mel. Un fritet abans. I la porcelleta i l'arròs l'han de menjar ja. L'arròs l'han de menjar ja. Un arròs brut. I també després recordin que el cap de setmana per dur la família, per dur els al·lots, com el Lluís, la família numerosa, sé que els adu, doncs els al·lots se diverteixen, s'ho passen molt bé i poden menjar el que vulguin. Rancho Grande, por si ja té negre, que el que sabeu, si no, la prova en el mateix lloc. Ara, dissabte és diumenge obert i després ja, quan arribi la calor, estarà obert cada dia. Bueno, sí. No m'has tret la foto d'en Jaume de Monto que avall, el que pell de cowboy en un Rancho Grande. No tenis por aquests anuncis. Jo estic molt. Bueno, el que sí podem començar... Bueno, no m'ha contestat la pregunta que mos ha fet una persona. Vinga. Què passa? Vinga, per mi no sé si ho ha estat en Bernadí o en Rafael, no sé qui ho ha estat. Què ha estat tu, Rafael? En Bernadí, però jo no sé si solució de quin problema. No, hi ha un buit. Hi ha un buit, aquí hi ha un buit. Si ho partim bé, Jutge, se fa 700 a segona divisió, A, i el Gijón, l'esporting de Jutge a primera divisió, jo no sé si va passar aquí amb un enfrontament entre el Mallorca i l'esporting B. Si l'esporting de Gijón, Jutge, se fa 700. No ho sé, això no ho sé. Crec que pot haver ja passat això. No ho sap ni la federació, estic segur. Acaben la Lliga pràcticament igual. Aleshores, clar, possiblement el Mallorca pugui jugar el play-off abans. No sé si acaba dir 27 de maig la Lliga, m'assembla. Però és que l'Sporting de Gijón pot jugar ben bé play-off d'ascens. Tot és per això, no només que toqui... Imagina't que en lloc d'anar al Mallorca... No m'ho parla, que el Mallorca faci primer i l'Sporting faci primer. Que l'Sporting pugi. No, no, però és que l'Sporting adultera la competició. L'Sporting bé adulterarà la competició, jugui amb qui jugui. Per què? Si l'Sporting de Gijón juga un play-off d'ascens a primera divisió, altera la competició. I si no el juga, encara l'altera més. ¿Qué hacemos? ¿No los cargamos? Sí, ¿qué hacemos? Es que los descalificamos. Pero la federación que no lo ha hecho bien. Però escolta, però... Explica-lo bien, explica-lo bien. El motivo. Anem a veure. Explica. L'Sporting B va líder d'Usa. Sí. No m'ho posa, que acaba el líder. És una hipòtesi. I el Mallorca també acaba el líder. I el Fuenlabrada el líder i el Cartagena el líder. I mos toca Sporting Mallorca. Molt bé. Si no juga l'Sporting Playoff d'Ascens, és a dir, s'aquesta segona divisió, l'Sporting desapareix i jugarà el segon com a primer del seu grup. Però, què passa... Si l'Sporting de Gijón juga play-off d'ascens, o puja directament de primera. No, millor dit, no, juga play-off d'ascens i no puja. I no puja, i queda. Han de jugar, perquè són dos partits igual. I tu creus que té possibilitats l'Sporting de pujar primera?
té possibilitat d'estar a play-off. Està a 5 punts. Està a 5 punts de play-off en aquest moment. I la segona divisió és molt llarga. Però on està la adulteració de la competició? Hombre, que si l'Sporting... No, imagínate que l'Sporting juega al play-off. Imagínate que el mismo día juegan Mallorca, Sporting B y Sporting de Gijón... Han de hacerlo después. Oviedo. ¿Vale? Y resulta, ¿a qué hora juegan? Tendrán que jugar a la misma hora, porque si el Oviedo le mete 5 al Sporting de Gijón, la competición ya quedará adulterada. Porque el Mallorca lo tendrá muy fácil, ¿no? O el Mallorca o al que le toque. O al revés. ¿Cómo lo veis, Rafael? El Mallorca pierda 0-3 aquí contra el Sporting y luego resulta que el Sporting no puede subir. Yo lo que te saben a es que un filial ha quedado campeón de grupo y después es otro equipo superior, ha quedado el Sporting de Gijón, jugui a la fase de ascenso. No que quedaran a Txetxer, jo no tenia record, últimament. No tenia record, Villarreal i Villarreal B. Són a Txetxer, i què va passar? No va passar res, perquè va pujar, perquè era de segona a primera, va pujar el Villarreal a primera directa, i després el Villarreal B va pujar a segona. De segona B a segona A. Podria passar. Però, claro, en aquest cas estan... Estem parlant de segona B, ara. Vale, però el Villarreal podria pujar, però es queda primera. Però és que l'Sporting pot pujar primera. Bueno, hay que rezar para que el Mirandés se cepilla a l'Sporting. Sí. No, però... Eso no tiene el problema. Es que l'Sporting va a jugar play-off. Pues casi seguro jugará el play-off. Pues yo, mira, se va a adulterar este play-off. Ni la federación. Tenemos un ejemplo de la Peña Deportiva Santa Eulalia. Y el Poblense. Y el Poblense, hasta el último momento, no se decidió porque no sabía lo que había de hacer. Pero va a ser una decisión de la Federación Balear. No de la Federación Española. ¿Vosotros qué opináis sobre eso? ¿Cómo lo veis? Yo no tengo una opinión. Igual que la Copa del Rey. Si el filial no puede jugar la Copa del Rey, el filial no puede jugar la promoción. Si tiene al superior arriba, ¿qué puede hacer este lío? El filial puede jugar la Copa del Rey. Vamos, que se la puede jugar. ¿Y contra el primer equipo que la puede jugar? El equipo va a jugar a Castilla y Madrid. Que va a venir a Això ja van canviar, tant. No van canviar. El que hauria de passar, i ara parlant per parlar, és que els equipos filials no puguin jugar i se creï una lliga d'equipos filials com ja existeix en altres països, que hi ha una lliga d'equipos filials. Quin premi té? O què guanya? No ho sé, però és un fet. I ja que parlem d'això, tenim un altre problema, que sí que ho ha comentat en Rafael, i és si baixa Formentera... Formentera, Baleares i Penya Deportiva, ojalà que m'ho han de la lliga, perquè han de partir la base, ojalà que els equipos punyessin la divisió, que passen la tercera divisió en la preferència primera regional. Això pot ser una cadena. No està estipulat en aquell moment, crec, a la federació com en queda, però heu apostat perquè hi ha tres equipos que davallen a tercera divisió. Per tant, en poden davallar 5 o 6. Depèn després que pugin de tercera a segona B. Tot això és un joc... La federació al final ho decideix en els seus assessors, suposo. És un bon galimaties. Jo espero que si mos ha de tocar l'Sporting bé, doncs, jo què sé, que perdi l'Sporting i si poden pujar primera, no ho sé. Són temes que haurà de decidir la federació. Què vos pareix si anem a recordar imatges del partit? Perquè estem parlant del partit, després tocarem jugadors que van estar asseguts a la banqueta, nous reforços que han arribat perquè no mos funcionaven els que teníem abans. Recordem aquesta victòria del Mallorca i el que deia en Jaume, les ocasions que varen tenir i que ens varen rebutjar totes, no m'agradaria. En un dels millors partits de la temporada, per part del Mallorca Son Moix, el conjunt de Vicente Moreno es va imposar per un gol a 0 a l'Ontinyent, sumant la tercera victòria consecutiva en aquest 2018. Gran primera part del conjunt mallorquinista en només la falta d'encert i una gran actuació del porter visitant evitaren que el Mallorca tingués avantatge. Triple ocasió d'Àlex López després d'una assistència d'Aridai per banda dreta i deixada d'Addon que el porter va impedir. Més tard era Bonilla el que estopava la defensa rival quan el llançament ja es colava a la porteria visitant. Ja a la segona part el Mallorca seguia espitjant i Joan Sastre marcà el gol que donaria la victòria. Corna tret en curt i el de Porreres engatava un xut de la frontal de l'àrea que el porter Campos no va poder aturar. I salva Sevilla després d'un llançament de falta directa estavellar l'esfèric a travesser de la porteria visitant. El partit acabà i el Mallorca, en la derrota del Villarreal B, es col·loca en 9 punts d'avantatge damunt del segon classificat. Mi tia vive en una apartada finca de Menorca. Tieta, saluden aquesta gent. Hola! En la finca no hay cobertura móvil y de internet ni podíamos hablar.
hasta ahora. Porque gracias a Iberred, mi tía ya puede hacer la compra sin salir de casa, escuchar los discos de Tomeu Peña, intercambiar recetas con su amiga María de Ibiza y ver mucho más a menudo a sus nietos de Mallorca. ¿No es verdad, tieta? Sí, Finneo, estoy muy contenta. Porque en Iberred sí llegamos donde otros no llegan. Pruébenos sin riesgo. Audi Center Palma, camí vell de Bunyola de Nou, polígon de Son Castelló, telèfon 971-012-000. Bueno, Àlex Pomà, que és el nostre home que després fa a dins fora del joc l'especial de tercera divisió, ha deixat ben clar una cosa, i és que els equips filials no juguen a Copa. No poden jugar, des del Lío de Castella a Madrid, ja no poden jugar mai més. Tenies raó, tenies raó. Però si juguen fase de promoció de Champions. No, i juguen Copa Federació. Però no poden jugar Copa del Rei. Si no poden jugar Copa del Rei, que no juguin promoció. Bueno, Jaume, tu deies que passaves una penada i Rafael t'ha contestat quan estàvem veure la publicitat. Tu passes una penada, tu passes molta pena. Jo em passo malament. Mira, el partit aquest, on era que jugàvem, que plovia? Segundino. La meva dona... Jo no podia, la televisió no puc. La meva dona me cercava per tot i deia... Per el futbol hi està brillant. Què fas? No puc. No ho suport. Però nerviós. Però, Rafael, explica-li de la teva teoria, quina és? La meva teoria és que un equip disciplinat, un equip que és el Mallorca en guany, l'entrenador crec que fa una molt bona feina, una bona defensa, és molt important, i han fet 3 gols. I si tenim en compte que havien fet més gols, són els equipos que van darrere. Sí. Han passat més malament, són els equipos que van darrere que no són els que van davant. Per tant, jo crec que la Sèrie de Mallorca és disciplina i, a més, que molt bon ambient. Jo crec que això, al final, són punts a favor del Mallorca per pujar ja de campió. Si ja en campió, tinc molt més possibilitat de pujar. La ventatge són els 180 minuts que t'és. 180 minuts, ho has de fer malament 180 minuts. Home, tu fas malament 90. I tenen aquesta capacitat que té el Mallorca... En 180 minuts te pot fer mal a qualsevol equip. Ja, però tu sempre molt pessimista, però. No, no, què va. No, realista, perquè... Ho hem passat molt malament. Molt malament. Anem a veure, si han tingut... Que l'han tinguda, no? És a dir, han tingut una crisi de joc per joc important. L'han tinguda. Però aquesta crisi de joc, afortunadament, l'han tingut anant primer. Amb un matalàs de punts important. Estic d'acord. I no han perdut. Han perdut un partit. Han perdut un partit i n'hem empatat diverses. O sigui, parlaven de crisi, perdona, parlaven de crisi i anaven líders. Hombre, perquè era crisi per un altre, guanyar sempre i deixar de guanyar. Crisi de juego i deixar de ganar. No, Javier, hi va haver crisi de joc. Hi va haver un moment de falta d'identitat de Montescà. És normal, esto. És a dir, unes bajas molt importants. Van perdre un partit. Quítale tu al Barça, Messi i a Suárez. No, només van perdre un partit, això és lo important. Només van perdre un partit. I Messi, mira, si van perdre contra un d'un nostre, encara va bé. Però també he de dir que la victòria damunt l'altre rival de ciutat... Baleares. Crec... Atlético Baleares. Sí, crec que li va... Bé, no, estic convençut que l'equip li va donar moltíssima confiança perquè va haver de remuntar. Sí, sí. I va guanyar un partit que era molt complicat. O se li va tornar molt complicat. I això li va donar una confiança bestial, afortunadament. I a partir d'aquí, la serietat defensiva, com bé diu en Rafael, que té el Mallorca, que la té, perquè 13 gols, crec que només és el Barcelona, que n'hi han fet 12, m'apareix. No recordo malament, sí. Aleshores, clar, vull dir, 13 gols en 24 partits, m'assembla que duim, això és un bagatge extraordinari defensiu. I defensiu no només són defenses, però jo som des del primer delanter a un porter. Què passa? És que jo llegís a l'inici i els canvis, tothom va estar a un nivell elevadíssim. Evident. I després jo vull... Jo en sal a la bola en sal a Sevilla no en un partit d'ahir. Ah, no, no. A Sagunto se va posar un mono de feina, ja 90 minuts. Contra el Baleares se va posar un mono de feina. Però jo entenc que defensa la Sevilla, però jo som de l'opinió que el Mallorca és un equip. No, estic d'acord amb vosaltres. I per jo el positiu és que, per exemple, en Campos va quedar a la banqueta.
Sí. Va jugar José Ángel, ¿o no? Sí, sí. Però jo puc jugar qualsevol jugador dels 23 de plantilla o dels 22. I en James va fer molt bona la segona part. Molt bona, segona part. Va marxar un poquet diferent. En James la xiu jugia poig fins a... En Reina no va jugar i va sortir Fullana. En Parera. En Parera. En Parera, Fullana, en Parera. L'Orca té una plantilla molt compensada on no hi ha cap... Pot ser en Salva Sevilla com a eje de l'equip, però on qualsevol jugador pot entrar i no se notarà. És vera que han tingut les baixes d'en Giné i d'en Lago, que durant un temps... Condicionat. Però ara han fitxat bé. No se nota. No se notarà. No se nota, però he de dir que no se nota, i això ho hem de dir, pel moviment de la Secretaria Tècnica. Evidentment. Ho hem de dir. Evidentment. I això no tampoc ha venit Cabrera. Han hecho dos movimientos extraordinarios. Rápidos. Nos quedamos todos como parados y todo. Vamos a lo que... Si el año pasado criticábamos porque hubiera hecho muy malamente... Estoy de acuerdo. Yo lo he dicho al principio, señores, rectificar es de sabios. Nos hemos equivocado teniendo dos veces para rectificar, pues chapó. La fortuna es que lo tengo dos veces para rectificar, pero si el mayor que tengo dos veces para rectificar, endavant. Anem a escoltar lo que deia Vicente Moreno y después voy a escoltar lo que deia Vicente Parras, que es entrenador de l'Ontinyent. Vicente Moreno, anem a lo que deia después del partit. El que jo crec que està clar és que és just que avui el Mallorca es ha sumat 3 punts i ja està un poc també l'acert que hem deixat de tindre per a fer un resultat un poc més, per almenys per arribar a la part final del partit, un resultat més clar i sin donar tantes possibilitats al rival que et puga estropear el dia. Sabíem que això va encontrar un molt bon equip de la categoria, que ens anava a posar les coses difícils, i han tingut que fer molt bon partit per a guanyar-lo, però jo crec que ha sigut just la victòria. Jo crec que sí, ha sigut un partit molt complet, tal volta situacions a millorar, que tot el xerro d'accions que han fet hauríem de ser algú més contundents a l'hora d'haver fet algun gol més, perquè jo crec que eren situacions prou clares. Tecnicars, concessionari oficial Suzuki per tota Mallorca. En Ágora Portals, educación internacional de excelencia significa aprender inglés como una lengua materna, dominar un segundo idioma y vivir múltiples experiencias en el extranjero. Descubrir el valor educativo de la música. Con el bachillerato internacional, poder acceder a las mejores universidades del mundo. Y vivir el deporte en instalaciones de primer nivel. Agora Portals is my school. My future is the world. Agora Portals International School. We Globe Educate. Per cert, una cosa, Ontinyent i Formentera tenen un partit menys, que se va haver d'ajornar pel mal temps que Formentera va poder sortir, i està previst que jugui a dimecres dia 14. Dimecres dia 14 està previst que et jugui aquest partit i també altres partits. Sí, sí. Així que tomen ni queda un, tens raó. Sí. Bueno, ara estic perdut. Ah, no, me'n vaig a escoltar el que deia Vicente Parras, que és el tècnic de l'Ontinyent. Va deixar molt clar que el Mallorca té un equip superior. Luego los play-offs son otra historia. Los play-offs no puedes tener un día malo. Yo diría que no puedes tener ni 15 minutos malos en play-offs, ¿no? Te puede tirar por tierra toda la temporada, ¿no? Pero a este nivel al que están jugando ahora mismo, yo lo veo un nivel más cercano a segunda A que a segunda B. Auxiliar de Aguas es una empresa mallorquina con más de 30 años en el sector. Nuestros productos y servicios comprenden todo el ciclo del agua. Edificación, tratamientos de agua, obra civil. Suministramos a los profesionales del sector e instaladores los mejores productos en fontanería y sanitarios, tratamiento y purificación del agua, climatización y calefacción, riego y piscinas. Parking propio. Visítenos en Camino de Jesús 72, Polígono de Can Valero, www.auxiliardeaguas.com. You're ready.
Audi Center Palma, camí vell de Bunyola de Nou, polígon de Son Castelló, telèfon 971-012-000. Després parlem del tema fitxatges, perquè varen fer una enquesta mena del que pensaven els aficionats del Real Mallorca damunt les incorporacions noves que ha fet l'equip mallorquinista. Ja vull demanar a Voltor el següent. Ens hem equivocat i ens hem de ratificar. Què passa, Benedi? No, que no ens hem equivocat. No. En set, molt vàrem equivocar. No, perdona. No. Si tu t'equivoques, no, no vas primer. El que tu has dit avui al programa és ràdio. Si tu t'equivoques, no vas primer. Equivocar i anar en primer, equivocar. No. Moment. Però de què estàs xerrant? No, però m'ha equivocat en set. Perdona. Si t'equivoques, anar en primer. Tenim 14 jugadors per jugar, molt bé. No. El resto, que tinc, una plantilla, Havíem fet una plantilla nova. Pot emplear de 11... a 14 jugadors. O ja jugadors. Està, i el que tenia. Ja està, però, i el resto el tenia rinconat. No, però no era, que això. Estat, que no és això. No era això, Javier. Tu el que no, passa és que en dues més grans fins a temporada no, i engegam a dos per nou fitxatges. No, fent una plantilla nova, pràcticament nova, tu no certes un 100%, ni el Barça. La columna vertebral que juga, quina és? Si no és la columna vertebral que juga? Porter, defensa... Per favor, tot el que vulguis. Set jugadors s'han hagut d'enllegar. És igual, o sigui, ho han fet molt malament i hem anat al líder de la jornada número 1. Hombre, ja està bé. Han hagut d'enllegar set i han fitxat 5. Van a dir, en Javier no diu que s'hagi fet molt malament, però el que diu és que des que varen fitxar n'han hagut de llevar... Set, i ara han duit 5. Saps quina és la diferència? Que... com que a segona B no hi ha límit salarial, exacte, i el Mallorca, per EGC, és econòmicament potent, se pot permetre el luxe de que jugadors que els han rifat, els altres equips de segona B, els s'han rifat, en aquest que no serveixen, els s'han rifat, han arribat com a figures, i no han jugat ni un partit, a lo millor. Vale? Igual que quan nosaltres estem a primera o a segona i duim un jugador al Madrid o a Barcelona. I no havia jugat un minut al Barcelona. Té un poder econòmic de poder fitxar encara millor i cobrir les necessitats que abans no tenia. Ara, que s'ha fet tan malament. Doncs mira, si s'ha fet tan malament... Si tu fitxes 14-15 jugadors, es caigui fitxar i te'n lleves 7... La baixada de segona B mos va escarrufar tots. Ja. I jo estava acoherent. Tots. I he de reconèixer, i ho he reconegut públicament, ho he dit, que varen fer una gestió extraordinària. Anant primers destacats. Sí. Han viscut unes lesions importantíssimes. Sí. Que qualsevol equip, si li foten dos jugadors d'aquest nivell, i ho acusa. Nosaltres ho hem acusat, però han reaccionat. I això és la realitat. Perdent un sol partit. Un sol partit. Deixa, si no t'ho dic que no, Rafael, set dies en el carrer. Rafael, i després Lluís, estàs molt callat, Lluís. Segona divisió és molt diferent de la segona B. Per tant, jo estic d'acord amb en Jaume aquí completament. Han guanyat sense acertar completament en els fitxatges. Perquè un equip de segona B no són el mateix jugador de segona divisió. Possiblement, en l'equip de segona divisió no estaríem aquí on estem. En tot plantilla que hem passat, no que estigui en Mallorca, estigui primer. Per tant, jo vull donar-se una bona, perquè és així, no? Han fet bons fitxatges, crec que hi ha un molt bon entrenador fins a la fetge, i per tant, jo crec que això m'ho anirà bé tots. Va començar la temporada i anaven tan bé que en Moreno li va mentar un pollo en Recio i li van dur en Salva... Sevilla, i qui és l'altre que li van dur? Giner. Ferran Giner, no. No. Salva Sevilla, i qui és el que van dur? Moreno li va muntar... Ferran Giner. Bueno, és igual. Ferran Giner. Ho he contat una altra vegada, que és igual. Ferran Giner, Javier. Ferran Giner i en Salva. Això hi havia duint dos o tres partits. I va veure que la cosa no anava bé. Javier, però perdona una cosa. No anava bé. Secret. Van empatar amb el Padre i guanyant d'altres. Aquest equip d'equip en general també hi ha gols. I el Mallorca això té molt guanyat. De moment no ho fan gols. Molt bon porter, tant de Reina com en Pereira. Crec que són dos del gran porter. I no me'n fan gols. I això haguéssim tingut l'any passat a l'altre i serà molt millor. El problema és que l'altre any és que me'n feien gols i me'n feien xep. I me'n feien un i no me'n feien xep. Rafael, no estaria bon estem ara. Quan duien 14 punts d'avantatge, tot content. Quan varen baixar només a 4, aquí. Si tu no dius, Javier, els partits que han passat més malament, els contres de res. Ja, aposta, aposta. Lo Luis, que estàs molt callado, a veure. No, no, bueno, espera, escucho. No, yo lamento diferir de la opinión de mi amigo Javier, pero no creo que se pueda decir que nos hayamos equivocado en el planning de fichajes de esta temporada. En 7, en 9. No, porque es que al final es que el fútbol es un impostor en el sentido de que solo juegan 11, con lo cual solo pueden triunfar 11. Y normalmente se quedan otros 11 en el banquillo, que a lo mejor eran estrellas, como ha sucedido tantas veces, y que el fútbol ha deparado tantas paradojas. Aquí tuvimos a Rufete, que no jugó ni un minuto,
que luego fue internacional en Valencia y triunfó para arriba, pero coincidió con una temporada en la que había un señor que se llamaba Lauren, que era un que era la banda derecha, era suya, y no jugó ni un minuto con Cooper. Y el fútbol pues, te ofrece pues, mil de estas casuísticas de jugadores que no han triunfado en un sitio y luego han ido a otro y han encontrado su sitio. Creo que la dinámica, además, de funcionamiento de los fichajes en segunda B es un punto diferente a la primera y a la segunda A, mucho más flexible y de muchísima más movilidad. No creo que nos hayamos equivocado. Sí, además, creo que lo que sí ha sucedido es que ha habido dos lesiones muy importantes de larga duración con respecto, o que han afectado a dos futbolistas muy importantes, porque Lago Junior era un poco el buque insignia, el jugador franquicia del equipo. Y claro, nos hemos olvidado de él, pero ahora. No, yo no me he olvidado de él. Yo tampoco. Porque las 10 primeras jornadas, yo creo que Lago Junior demostró. Sí, pero vamos a ser realistas. Pero Ferran Giner no era titular. Se fue para abajo, ¿eh? Hijo, era titular. Nos acordamos del principio. Los dos jugadores final más de Lago Junior tampoco fue titular. Pero no era titular, Ferran Giner. Todos los partidos. Si bien es cierto que no era. Dos jugadores que desbordaban por la banda y entraban. Lago Junior era las dos bandas y Ferran Giner era, para mí, totalmente titular. Punto uno. Además, un jugador que ofrecía la plantilla una versatilidad tremenda porque podía jugar también un poquito más atrás. Es decir, en un momento determinado, en 15 días, se te van las dos bandas. Y te quedas. Oye, te van las dos bandas. Un tema, Ana Javier. Sí. ¿No te fiques en Javier, ara? No, estava parlant de que anaven tan bé o no anaven tan bé que varen d'un Salva Sevilla. Escolta, la negociació d'en Salva Sevilla és una negociació on en Salva Sevilla té més de 5 i 6 ofertes per anar a jugar. I el Mallorca li ofereix unes condicions i un contracte de llarga durada i ell... 3 anys, 200.000 euros cada any. Com si en cobra 1.000 millors, home, és igual. No, si poden pagar, que paguin. No, jo lo que quiero decir es que... Però el dur, jo no sé el que cobra ni m'interessa. Però el dur i d'un jugador que, a més, perquè aquí a Mallorquins som sempre un poc negatius, aquest vendrà i aquest no sé què, el veus i tot és fibra, però és un lot de 25 anys. I quan té una jugada amb problemes, ell està davant. Quan s'ha de celebrar un gol, és el primer que va agafar un jugador de Salvador. És l'amo del vestuari. L'amo... No, jo acabo Luis. Muy brevemente porque no me dejáis acabar. Es decir, no, que el tema es tan evidente como que nadie puede discutir que Don Prats está haciendo una gran temporada, que Alex López está haciendo una gran temporada, que Salas Sevilla está haciendo una gran temporada, que Marc Pedraza en medio está haciendo un trabajazo estupendo, que Raillo y Campos están haciendo una gran temporada atrás. Es decir, que a partir de ahí, si estos 7-8 tíos que son los titulares están haciendo una gran temporada y han venido nuevos prácticamente, menos Raillo, todos los nombres que he dicho, no se puede haber equivocado. Ahí está. Y acabo, y muy breve. Es decir, y además, y voy al tema del portero y al tema delantero. Así de sencillo. Es decir, yo creo que el Mallorca, simplemente con Manolo Reina en la portería, el año pasado, y a lo mejor Alex López, el año pasado, a lo mejor no hubiese bajado la categoría. Estoy contigo de que... Esto... Si hubiera, mira, yo, no sé si lo has dicho, Rafael, pero con este equipo, en segunda división A, no perdemos la categoría. Yo creo que con este equipo no la perdemos con este entrenador y este equipo, con la plantilla. Por cert, Sabrina, set baixes no pot ser mai un Sabrina triomf. Primer hi ha coses per tots i després anirem en els missatges. Men, què diuen? Per mi, per Bernadí, no sé per qui més, per tots. Escolta, Bernadí, alerta, Mino està equivocado. La segunda A termina mucho más tarde que la segunda B. No coincide el playoff de ascenso directo de segunda B con la finalización de la segunda A. Peor me lo pones. Sí, hombre. Imagina que el Sporting B no pugui pujar i mos elimini. Ja me diràs tu. Què passa? Pitjor me poses. No, perquè l'Sporting... No, l'Sporting B juga i resulta que juga antes, jugarem antes el playoff, mos elimina a nosaltres, en el Cartagena, en el Fuenlabrada, i resulta que l'altre no puja i no pot pujar. De moment, a lo millor s'ha carregat dos equipos de play-off i després no, i després... Què passarà quan jugui la final? Ja, el que arribi a la final ja haurà pujat. Serà un espècie per escoltar com el Poblença l'any passat. És pitjor encara. Què més coses tenim? Ens comenten també el Mallorca pujarà segur si continuen jugant així. Lo del Baleares té mala ferida, mos diuen Joan. Ben jugat, continua remant, Bielorrac de Palma. Un altre mos diu, crec que el Mallorca torna pel bon camí. Ja no perdem cap partit. El Baleares baixarà. Crec que el Mallorca... Bé, me repeteix el mateix. És en Joan Bonin. I que me diuen els jutges. Ja tens llegit, Joan.
Un altre mos diu... ha sortit en el programa Miquel Fletxes. Jo crec que s'han confós amb el programa anterior. Perquè jo el conec amb Miquel Fletxes. Vale. A cinc sentits crec que ha sortit. Ah, vale. No fora de joc. Un altre mos diu que l'Sporting quedara en meitat de taula, també hauria un problema, perquè su filial no podria subir. Hem dit. Buen partido, espero que siga así. Visca el Mallorca, Jero Romaguera. En David González mos diu, afició exemplar i menció especial pel fair play d'Álvaro Campos. Aquestes accions haurien de tenir més minuts a televisió. Bueno, seguirem amb els whatsapps, però Esteban Ramon va estar aquest cap de setmana al camp del Real Mallorca, Esteve, i va fer la següent enquesta de moltes fitxades, el que hem comentat nosaltres abans. El Mallorca ha guanyat 1-0 contra l'Ontinyent i ja és la tercera victòria consecutiva en aquest 2018. Ha debutat el nou fitxatge Frank Gámez i anem a escoltar l'opinió de tots els mallorquinistes. Bueno, pienso que los fichajes que ha hecho, ahora con las bajas que hemos tenido de Lago Junior y Janet y tal, yo creo que deberían reemplazar a esta gente y seguir con la misma dinámica. Yo creo que, opinión personal sobre ellos, no tengo ninguna, porque tampoco he visto jugar, tampoco sé muy bien cómo son. Hombre, yo a lo mejor hubiera cercado un otro del antecentro, un poco más goleador, pero vamos, que creo que está bien. Pues està molt bé perquè el nou campo de Tara cor molt i fa molt de robos. La idea d'aquest jo crec que m'ha agradat bastant i també hi ha altres nosaltres que han lluitat bastant i crec que ho han fet molt bé. Ja va demostrar contra el Balears que té qualitat per jugar en aquest equip com és el Mallorca i, bueno, el millor, pues així tornarem a segona. La veritat que m'agrada molt. Crec que han tingut bon criteri, a diferència d'altres anys, i la veritat que molt bé, molt bé. De moment, fantàstic. Bueno, poden ser bons, suposo que donaran resultat. És el que molt fa falta, perquè això ja s'ha de... ha de surar, eh? No, però un estadi, un equip com tenim, crec que tenim un estadi de primera. Crec que l'equip ja tenia bona plantilla, no crec que tampoc hi hagi una diferència molt grossa. Hombre, fitxatges estan bé. L'únic que ha faltat és d'un nou d'aquests de veres, o sigui, un nou que faci gols. Però bueno, està ben cobert. Ja veure, m'agrada el que és Naridai, un bon jugador. Ara, suposo que són jugadors de segona. Bé, no sé si a segona tindran que fer un esforç més fort, però bueno, bé, està bé, sí, d'ell. Jo crec que s'havia de fer a principi de temporada. Reforçar ara està bé l'equip i no importava tampoc gran cosa. Bueno, davant les baixes que teníem tan importants a banda, troc que el Mallorca s'ha reforçat bastant bé, ocupant sobretot aquestes dues posicions. I sobretot reforçant també el mig del camp, que era una posició que també podia ballar i que és una posició molt clau del que és el futbol i m'agrada molt les noves incorporacions. Considero que ha anat bé. Jo estic content. Ni qui és afegir, ni... està bé. A Tot per al Vi podràs trobar tot el material necessari per a l'elaboració i conservació del vi. Vine a les nostres instal·lacions a Santa Maria i gaudeix dels millors preus. Des de 1970, Celler Safont a Santa Maria. Especialitat en cuina mallorquina, porcelleta, cuixa de mell o mancol, bacallà a la mallorquina, caragols... Plaça Hostals 14, Santa Maria del Camí. Telèfon 971-620302. Bueno, mos queden encara 24 minuts perquè sigui les 11 de la vespre. Coincidim tots, i la gent també, que els fitxatges han anat bé. Sí. Que els fitxatges han estat positius per a l'equip mallorquinista. I ara veurem com se desenvoluparà totes aquestes jornades que li manquen al Real Mallorca. I jo cada setmana estic més convençut que faran campions. Estic convençut que faran campions. Una altra cosa és pujar, perquè ja sabeu quina és la meva teoria, i és teoria que parles amb molta gent. Un partit dolent ho pot tenir qualsevol. Un partit dolent ho pot tenir qualsevol.
i després poder reaccionar en aquest partit dolent que puguis tenir. I és molt important quin rival mos tocarà. Arribar a Catalunya i després... En quin camp jugarem? I ahí està, és que et sortets. Jo el que sempre he dit, tothom pots anar a jugar a fora de casa i pot tenir-se de gràcia que te marquin dos gols. El veig difícil que a Mallorca li marquin dos gols. Hem d'anar jornada a jornada, pasito a pasito, a Lliga de Campions. Però, Rafa, jo crec que es faran campions. És que jo estic convençut que faran campions. L'únic avantatge que estic d'acord amb vosaltres és que nosaltres juguem malament no hem perdut. Un partit només. Els equipos, quan tenen aquesta característica, són mal de tot. Rafael, tenim bona defensa, tenim perfecta. És molt important. L'experiència que he pogut tenir... Perquè nosaltres hem fet qualque partit, Rascalló. I l'equip ho ha contat. Deixem el Rascalló, com tu dius, i anem a la trofeu. Hoteles Belief, trofeu Hoteles Belief, en el millor jugador del Real Mallorca. A qui hem votat? Benedí, per tu. Jo, Joan Sastre, sense cap dubte. No només per gol, va ser un partit molt complet, un mes. Jo crec que en Joan l'hem d'aprofitar i l'hem de gaudir perquè el molt fotran. Quina moral que té, el molt fotran. Però és que penses malament. No, pen beníssim, perquè això serà una progressió a la seva carrera, si no l'altre segona vegada. Però, perdona, la progressió... Aquesta la progressió l'ha de fer en el Mallorca. El Mallorca, si puja a segona, després anirem cap a primera. Si el Mallorca rep una bona oferta d'un equip de primera divisió, jo crec... Si tenim en Trump de president aquí. Però primer per un jugador l'obrirà de banda. Jo dic que el disfrutem mentre puguem. Que passa, en Trump mallorquí. Ojalà sigui molt de temps. En Trump mallorquí, eres president del Mallorca? Sí. N'han dit Colberg, sí. Sí. No és que no vaig veure. Sí, era. És com en Trump, que no xerra ningú. No, sí, va estar molt simpàtic. Sí. Molt simpàtic. Un traductor i tot, crec. Clar. Deu ser parent d'en Trump. L'avió on era som molt, jo no. Sí. Darrere, Bueno, Rafael, per tu quin és? Jo el destacaria tots, però quan ja en destacia un, en Joan Sastre va estar excepcional, va fer, però jo, la meva part, un projecte pujava per la banda i va estar espectacular. Jaume? Jo vaig votar, durant el partit que hi havia en Rafael i ho sap, en Joan Sastre, crec que va ser un partit memorable, i el que més m'agrada, que en Dino comentava, és que ha evolucionat a dins del Mallorca, me refereix. No és en Joan Sastre de ses primers partits, que el centrador aguantava, i ha anat a més. He de dir, com m'ha dit en Rafael, que l'equip ahir va estar memorable. Jo també vaig felicitar, Nat Don Prats va fer un partit exquisit de joc. No va marcar aquest segon, però sí va rompre moltes jugades de sortida, batear, va passar balons molt bons. Molt bons, amb parets extraordinaris. Jo em va agradar. Ara, en Joan Sastre, si segueix en aquest ritme 20 anys, t'ho has dit. Javier. Sastre. A més, ho hem vist jugar, el gol que va fer, brutal, Sastre, sí. Luis, a tu ídolo lo dejarás fuera hoy. No, hoy no voto a Raillo, pero bueno, no. Yo como todos, y además, curiosamente, ayer la peña, los berros le hacían un homenaje a la bala de Porreras, le llamaban, Joan Sastre. Se lo dije, le dije que lo votaría. Pues, trofeu, Hoteles Belief en el millor jugador a la Mallorca queda de la següent manera la classificació. Trofeu Hoteles Belief en el millor jugador del Real Mallorca, l'encatxada Ale López, en 15 vots. Continua Antonio Raillo, en 13 vots. Tercer a la classificació és Lago Júnior, en 12 vots. Trofeu Hoteles Belief en el millor jugador del Real Mallorca. I atenció, a Joan Sastre, quart ja, amb 11 punts. Close your eyes, make a wish to the
ja que tots heu votat en Joan Sastre, que està ocupant el quart lloc en la classificació, trofeu en el millor jugador d'equip mallorquista, mostres que de la mà d'Europa de Telesbelief se'n va una setmana ell, és que surti guanyador, i una altra persona, s'aniran pues, una setmana a la República Dominicana. I ja saps que mos va agafar així, fora de joc, i quan va estar aquí a Vicente Moreno va dir, i per a mi, què hi ha? I jo vaig dir, bueno, pues jo me comprometo que si el Mallorca sube a segunda divisió, fora de joc, Canal 4 i a Europa Televisió, t'invita a ti i a tu família una setmana en la República Dominicana. Et s'aprima que nosaltres donarem ara en Vicente Moreno si aconsegueix 700 a la segona divisió. I per 40, gràcies sempre a Europa i a Hoteles Belief i a aquest programa de fora de joc. Dit això, Joan Sastre, què deia després del partit? Ja heu vist que la primera part també ha tingut oportunitat i ara aquest xut, menys mal que he deixat el camp trat i res. 3 punts i a seguir. Sí, la veritat és que han tingut bastant la possessió, han tingut bastantes oportunitats i sí que és veritat que ha estat un partit complet. Jo crec que haguéssim pogut fer o tenir més oportunitat de gol, sobretot crec que no m'han entrat i bueno, en el final m'han entrat i m'han donat els 3 punts. Sempre ho dic, a segona B i en el camp de segona B sempre rivals i els camps són complicats. La segona volta crec que serà més complicada la primera, sempre t'estudien més i els resultats són més difícils, i bueno, ja t'he dit, afrontar tots aquests partits amb il·lusió i a seguir. Podem posar-te imatges de models impressionants, de hipsters amb ulleres de pasta, de tota meitat de preu, o dir-te que amb Òptica Balear crearàs tendència. Però tot això ja ho saps. El que et volem mostrar és els nostres òptics, que encara que ja tenen els cabells blancs, no tenen un pèl de beneit. A ells la moda tampoc els importa gaire. Només els preocupa la salut dels teus ulls. Òptica Balear. Més que moda. Ferro Artà. Ferro per a la construcció, armadures, plaques reticulars, varilles, estructures, pilars metàl·lics, naus industrials, tancament de finques en tot tipus de malles amb la seva col·locació. Fusteria metàl·lica amb ferro, acer inoxidable i alumini. Fabricació d'escales i baranes. Decoració, disseny immobiliari de tot tipus. Pressupost sense compromís. Ferros Artà, avinguda dels Pujols número 11, Artà. ¿Tiene que abrir o reformar su negocio de hostelería? Bar, pizzerías, cafeterías, restaurantes. En Dinos Balear fabricamos mobiliario y maquinaria de hostelería a su medida. Descubre todos nuestros productos y servicios, ofertas, lotes. Estamos especializados en campanas extractoras. Precios sin competencia. Visítenos en la web dinosbalear.com o bien llámenos al 971 16 8420. Queremos ser su opción. Bueno, hi ha un tema que vull comentar, bueno, encara mos queden bastant de minuts, sobre l'ausència, la baixa, segur de la manqueta d'en Campos. Jo crec que no. Vos va sorprendre o no el va sorprendre? No. Perquè, claro, Vicente Moreno la setmana va dir José Ángel i 10 més. Ho va dir, això? Sí, si no m'equivoc, sí, ho va dir, la roda de premsa. José Ángel i 10 més. I Zico Campos, capità del Real Mallorca, segut de la banqueta. Què penseu d'això, men? Que sap manejar molt bé el banquillo. Vicente Moreno sap manejar. Ja va dir... Però per segur... què? Bueno, perquè, primer, que José Ángel és un central que no desentona en absolut. En aquest equip, en aquest... Ara, però Xisco Campos era... Per jo però Xisco Campos té una edat, i potser convé que arribi bé... És possible. Quan te juguin les garoles, i aquest lot l'ha duit, i entenc, vaja, el meu punt de vista, que compleix perfectament el que li demana l'entrenador. Això se diu sobremanejar un vestuari. Perquè ha agafat un capità i li ha dit, mira, ara descansaràs, tal i qual, i segur que en Xisco Campos, en lloc de posar-se com qualcun que hi ha per obrir Bernabéu, que s'enfaden, aquest ha dit el que fa i falta. Primero, el mejor jugador de la història, se dice él. Ah, en Cristiano, el mejor de la història. Ho ha demostrat. Se lo dice él. Ho ha demostrat. Sabrina, què és millor, en Cristiano o en Messi? Ara li ha xerrat en Xino. No, a menys... Són jugadors de futbol, també. Quin t'agrada més? Qui és més guapo, en Cristiano o en Messi? Luis Suárez.
Per què mossega? Ara ja tens un gust, no ho sé, deixarem anar. Jo no sé per què va seure en Xisco. Perquè era mallorquí, perquè era nostre i perquè sabia que potser no protestaria. Perquè era el capitán de l'equip. I perquè sabia que no protestaria i que se sent escolós. I parla l'entrenador, xerren junts i tal. No el saps per això. No. El seu de confiança. Per la tercera mà de l'entrenador. Deixeu que xerrin, Rafael. Jo crec que la plantilla de Mallorca són 22 jugadors i crec que se demostra que pot jugar qualsevol i crec que l'entrenador, un bon criteri, ha començat una rotació i crec que són bons per tots. Clar que sí. Estic d'acord. I, a més, em van dir... I va estar a l'altura, va donar la talla. Bon jugador, aquesta. Sí, molt fi. Elegant. Luis. Yo creo, estoy convencido que ha puesto a José Ángel porque lo he visto en un gran momento de forma y no, lo digo en serio. No, que sí. Te digo que estoy convencido. Te estoy diciendo que sí. No, pero no sé si, no sabía si lo decís únicamente y tal. Te digo que sí. Estoy convencido que lo ha puesto porque lo ha visto en un gran momento de forma y además es que creo que lo ha demostrado en el campo. Es decir, los dos partidos que ha jugado, creo que ha cumplido perfectamente. A partir de ahí, no, para mí no es ninguna sorpresa. Hombre, me sorprendió también, hay que decirlo. A mi, en part, també va fer... Però el que diu en Rafael, a mi ho va fer perquè té anys i va arribar bé en el final de temporada a la promoció. L'entrenador no té 11 jugadors, en té 20. I aquesta rotació en el cotxe és molt important. Ara té tots els jugadors contents. Però, Rafael, a vegades tens 20, però no... Té un vestuari content que crec que és molt important. Té una plantilla molt compensada. Si tu ara penses 4 jugadors que no porraries, no te surten. I quants de jugadors que seuen a la banqueta i que no van convocats serien titulars? Diu que, per exemple, equipos punters de segona. El que va fer ahir en Vicente, se va donar compte que era buit, crec que era buit d'ells, per la dreta mos entrava molt. I Naridai ja anava un poc de cua, va dir, calma, té canvi, que aquell se va posar histèric i va treure en Fran Gámez, que ho va controlar. I ho va fer molt bé. Jo vaig veure la cara de Naridai com que dir, m'estàs sacant, i per què me saques? I ho va fer bé, perquè el que era avui li passava, i va dir, el t'aturaré amb en Fran Gámez, i ho va aturar. A mi m'ho pareix perfecte. Perfecto, pues no ahora me queda José Ángel después del partit. Muy serio, creo que ha creado bastantes oportunidades, bastantes ocasiones de gol, y para mí yo creo que incluso demasiado corto el resultado. Yo creo que podríamos haber marcado algún gol más y acabar el partido con más tranquilidad. Que el Villarreal pues encima pinche, pues bueno, pues nos hace sacarle un poquito más de distancia y nosotros a seguir nuestra línea, seguir pues partido a partido, fin de semana a fin de semana y bueno, pues seguir en esa línea buena, digamos, que hemos vuelto a coger. Yo la verdad que a pesar de no estar jugando todo lo que me gustaría, sí que siento la confianza del míster en todo momento. Mi tia vive en una apartada finca de Menorca. Tieta, saluden a aquesta gent. Hola. En la finca no hay cobertura móvil y de internet ni podíamos hablar. Hasta ahora, porque gracias a Iberred, mi tia ya puede hacer la compra sin salir de casa, escuchar los discos de Tomeu Peña, intercambiar recetas con su amiga María de Ibiza y ver mucho más a menudo a sus nietos de Mallorca. ¿No es verdad, tieta? Sí, fill meu, estic molt contenta. Porque en Iberred sí llegamos donde otros no llegan. Pruébenos sin riesgo. I com està el trofeu en el màxim golejador de l'equip mallorquinista? Trofeu Celler La Parra, màxim golejador del Real Mallorca, queda de la següent manera. La classificació l'encatçala també Àlex López, amb 8 gols. Andón Prats, igualito. 8 gols també endavant. I després, tercer,
Lago Júnior en 6 gols. Des de 1962, al celler La Parra oferim als nostres clients la més selecta proposta de cuina mallorquina amb un tracte familiar i casolà. Amb els nostres fogons de llenya feim que els plats mantinguin el gust i l'essència original. Són ja 3 generacions de la família Gual amb un sol objectiu: fer que el celler La Parra sigui un lloc de referència de la cuina mallorquina. Ens trobareu al carrer Joan 23, 84 del Port de Pollença. Telèfon 971 86 50 41. Celler La Parra, la nostra riquesa, els nostres clients. Bueno, sobrina, els correus. Prepara, Pedro, prepara Venecia. Pues sacaremos Venecia. Luis. ¿Qué digo? ¿Qué digo? Don Pedro, mos digo, el Mallorca está haciendo una gran temporada. Visca les porles. Lo que han de procurar, si feim primers, és guanyar i pujar i no estar pendents de ningú, ni Sporting, ni res. Això mos diu en Baltasar. Què penseu dels 5 minuts que va afegir l'àrbit al partit d'ahir? Al final del partit? Ràpid. No, i, bueno, era correcte. Ja. Ahir va haver dos o tres coses. Correcte, però correcte. Sí, però vam haver de sortir... Bueno, pensar, tots pensen que és correcte. Sí. Ara va tot bé, però hem de veure el final de Lliga. Mm. En Rafael Roig mos diu... Què línia del... No, per en Rafael Roig, perdó. Mos diu, què línia del Mallorca flojea més? Porteria, defensa, media o delantera? Resposta ràpida, vinga. Bueno, jo crec que un delanter... En... Tu un delanter vol tenir més. Però també, en el joc que tenen la Cojunia, quan se recuperi, això ho guanyarem. Ràpid, Benedí. Que estem a segona B i que hem de ser conscients que estem a segona B. I el Lago, com bé diu en Rafael, pot jugar perfectament de delanter. Vale, no sabria distingir una. No, tu no? Un davanter, un golejador més i ja està. Diu línia. No flojea ninguna línia, en mi opinió. Diu línia. Si tu deixes que reforçar una, reforçaria la delantera. Pues per a mi no flojea ninguna línia. Ninguna línia. No. Ahí està. Ràpid, una altra. Bon vespre, un partit molt complet i amb uns laterals molts ofensius. Toni de Manacor. Senyor Roig, no troba a faltar més implicació del Mallorca en la part forana? Vinga, bueno, Rafael, jo, jo crec que enguany tampoc jo t'ho he oblidat, això, però crec que també estem a segona vella, que hem de planificar una nova estructura a Mallorca quan treballa la categoria. Clar, no és fàcil, això. Perquè aquesta implicació a la part forana a Mallorca que ha de ser important deixar en el futur per treure més gent en els partits els diumenges. Bueno, supos que el Trump del Mallorca intentarà animar tot això. Trump. President, En Forrest Gump. No, que no, no me'n recordo. Andy Colbert. No me'n recordava. Una altra. Del Mallorca, lo millor que s'ha sabut sobrepassar... No cridin. M'estan cridant. No, la Sabrina no agafarà cap telèfon. Del Mallorca, el millor que s'ha sabut sobrepassar de les lesions dels jugadors. I això és importantíssim. Ah, d'acord. Bon dia a tota aquesta gent, Sabrina. Bon sembla aquesta gent. Idò. Tota no, és qui guanyi. Nada más y nada menos que a Venecia. Pues venga, vámonos a Venecia. Ahí está, Venecia. Un viatge sensacional. Dia 25 de març s'inaugura el nou vol de Madrid a Venecia, de la mà d'Air Europa. Que, per cert, possiblement vagin a això amb Braer 190, que encara tenim, avui a Madrid, aquí, Sant Braer, de Canal 4, fora d'allò, el 25 aniversari. Richard, ja no podem deixar hasta los 30, le cambiamos el 25 por un 30, perquè arribarem. Però... Luis, iràs con el Embraer. Ahí está. Ya sabe, y después, además hay una combinación, perfecta. Sales a las 10:30 o a las 12 del mediodía con un vuelo de Air Europa a Madrid. Y después, a las 3:30, enlazas con el vuelo que Madrid, te lleva a Venecia. Es decir, que hay... Llegar al hotel, dejar maletar y te vas a sopar. Y ya está, a sopar, y sopar bien. Sopar. ¿Me entiendes? Y ya está, y lo pasas perfectamente. Sí, a Europa, día 25 de marzo. Palma... No está en Miami. No está, pues ya lo sabes, ya lo sabes. Por lo menos tú y yo, si vos. Ya lo sabes. O Venecia, día 25 de marzo, el nou vol de Air Europa. Semana que viene, Madrid, el día 14. Venga, teniu quasi 5 minuts per parlar de Baleares. Vinga, ja sé que vosaltres sou mallorquinistes,
No diu cap Balearico no. Avui, però m'agradaria... Que a mi me fa molta dir, de pena... Si has de dir el que has de dir, no xerris. Però tu no saps el que he de dir, tu però no ets en Rapel. M'ho imagino. No, ets un gran director i presentador, però en Rapel encara no. Ha de ser que darrerament... No, pues yo la verdad es que lamento muchísimo la situación deportiva en la que se encuentra, que no creo que se corresponda con la social, porque precisamente el Baleares lo veo en un momento como club pues muy positivo, y es una lástima, una verdadera lástima que... contando con una propiedad, en este caso tan implicada, y que se ha rascado el bolsillo y con ganas de emprender proyectos, etcétera, los resultados en lo deportivo no acompañen. Me produce una verdadera lástima y confío y deseo que puedan corregirla. Tiene una mala herida los Baleares para mí. Bueno, pero... Tienen bueno, energía, ha fichado a Mendiola, un técnico que por lo menos lleva 400 partidos. Con experiencia, algún jugador nuevo también. Y bueno, yo Miguel, la verdad es que no, Miguel Pallardón, no tengo conocimiento, no los he visto jugar como he visto jugar al Mallorca, como veo jugar al Mallorca cada domingo, pero yo estoy convencido que tienen argumentos para poder por lo menos defender la categoría. Están en una situación complicada porque están abajo y ya con unos con ciertas diferencias de puntos. Pero bueno, desde luego que... Javier... El problema és que no hi ha club, no hi ha estructura. Ah, ja està, no hi ha club, no hi ha estructura, ja està. Hi ha un senyor que posa molt de bombers, però de baix no tenen ni idea de res. Però s'ocupa d'aquest home? Claro, s'ocupa d'ell, de ningú, però és que s'està gastant una d'ombra. Ara m'han dit que el de l'estadi Balear s'està retornant un poc perquè vam estar un poc preocupadet. Normal. Claro, i tu dius, i me'l faria un estadi nou, i ara no me'l faria, l'acabarà, el farà, estic segur, però claro, està com un poc preocupat. Si el Baleares, toc fusto, ojalà, no, baixa a tercera divisió, aquest home no... I quan pujarà? No li meterà 4 milions d'euros. Exacte, un drama, un drama, un desastre. No estan aturades, però van a ritmo lento, molt lento, me demanen, me criden a la ràdio, i què farà, i tal, i després t'aquí d'on te diu, no, perquè ara vamos un poco, hemos frenado un poquito. Tiene que salvar la categoria. Claro, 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 i ara han fitxat aquesta mona, que en sap, i tenen en Miguel Pallardó, que va jugar a primera divisió, ha jugat a primera, segona divisió, València, Levante, etc. Però bé, d'estar 6 o 7 mesos sense jugar, ara veurem què passa, però és que és això. Per això varen equivocant-se per l'identificació. Senyor Armando de la Morena, en sol meu, i pobre retòric, que és que el va dur, se varen equivocar. I varen fer un equip... I Horacio? No s'han equivocat amb Horacio? També, també, també. Jaume, tu com ho veus? Jo crec que està dins una dinàmica complicada. I les dinàmiques en el futbol tenen, en tot, en el futbol i a la vida, tenen molta importància. Vaig malament. Jo posava dins... És que si mirant la classificació... Tenen camins meus, que són del Baleares, i estan preocupats, sèriament. Preocupats de mantenir la categoria. Claro. I això et serà... És que el Baleares ara està, doncs... De vuitè. A 4 puntos has de sortir? Exacte. Sí, pero sobre todo los puntos sumados, me parece que ayer lo mirábamos y me parece... Mira, el Baleares tiene 22. El Formentera tiene un partido menos, ¿vale? Pues vamos a ir a l'Olot, que tiene 26, si no me equivoco, ¿vale? De 22 a 26 son... Però bé, l'Olot estava baix, ja ho comentàvem l'altre dia, i va per amunt. I el Baleares ve damunt i va per baix. I això és fotut. Tiene margen todavía, pero... Tiene margen. El año pasado con José Colo se metió en el playoff, pero es que yo este año lo veo muy complicadito, es que lo veo muy complicado. Rafael, ¿tú cómo vos? Yo voy a ser optimista. Yo creo que en sortirá, está a 4 puntos de, con YouTube, de Olot. Ha rectificado, creo que tens, a lo mejor una semana tarde, pero yo creo que... Dos semanas tarde, pero... Yo creo que en sortirá, porque el entrenador ha fichat en Mendidíbar. Manitz. Mendiola. Amb experiència. A segona ve... Jo, a part, no m'ha agradat l'Iniciant de Mallorca, Escanario, Escanario, crec que un jugador que marxa un partit diferent. Per tant, jo crec que en sortien de l'optimistes i ojalà en sorties. Ahir va debutar en Allés i diuen que estava bé, però li falta adaptació encara. Ha guanyat 2 partits seguits. Vaig amb en Bernadi ara. Bernadi, vinga. Bé, jo, el primer de tot és que la millor notícia per jo del Baleares és que en Xisco Hernández torna a entrenar. Entrenar, sí. I això, que li desig tot el millor i que li vagi molt bé. I en quant a un tema esportiu, com bé sabeu com pens, però quan comences a fer malament les coses, que s'han fet molt malament, nosaltres ho sabem per experiència, doncs tot acaba malament. I, evidentment, ara posar un parche amb un entrenador amb experiència, que jo espero i desig que contra l'Elche empati, perquè serà bo per nosaltres, però no crec que sigui aquest el problema.
El problema s'ha fet des de suports de la direcció deportiva en l'aprovació de la propietat. Per tant, a més, amb una propietat, a diferència de la nostra, aquest està cada diumenge fent de suporter, allà a la grada, està cada dia per aquí, per l'ho vist. Perquè la nostra zona a Amèrica. Més normal que està per aquí. No, però està per aquí, però que no vegi el que gent del Baleares o companys meus que són baleàricos que ho veuen i expresidents que també estan allà, diu, escolta, que això no funciona. I no ha fet cas a ningú. Per tant, si no fas cas a ningú, pues aguanta con lo que tienes. Bueno, algo més que afegir? Nada más. Pues, don Luis, moltes gràcies. A vosotros. A vosotros. A vosotros. Javier, gràcies. A vosaltres. Jaume, moltes gràcies. Tres. Rafael, ha estat un plaer. Moltes gràcies. Te tornaran a convidar, si vol venir, això és que teva. Te tornaran a convidar. Sempre hi pugui, vendré. Rafael, a veure què me vols suplantar, vols contrata. Sí. M'has inflat. Té clàusula de recessió, però. Jo en guany cobro el doble, Rafael. Tu tens clàusula, però. L'any passat cobrava res i en guany... En guany t'havia més fitxa l'any passat, en els programes. L'any passat... Sí, sí, acaba una clàusula. Una clàusula, una clàusula. Benedi, moltes gràcies. Una abraçada a tots. Lluís, buen viaje a Venècia. Gràcies. No sé, m'encantarà que m'inviten. Sabrina, alguna més que afegis dels whatsapps? No, dilluns més i millor. Millor. Dus un gran anell, eh? Dus un gran anell. Com sempre, la tertúlia de la Mada i Europa. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta. I abans d'anar amb tot el que ha passat a la tercera divisió amb Vales Pomar, mos quedam un poquet en Sau Running, això que practicam en Sabrina, en Lluís i jo, que som deportistes, ho practicam, m'entens? Deixam en Barrunning, després Vales Pomar a la tercera divisió. No se'n van perquè hi ha temes importants. Espai patrocinat per Divauto Plus. Aquest dilluns de la mà de Divauto Plus no ens centrem en les curses de running del cap de setmana, i sí a la participació de 5 mallorquins a la tercera edició de la Anantapur Ultramarathon. Els mallorquins Agus Sigagos, Toni Romero, Adrián Vega, Teresa Gispert, Quica Aguiló i Eva Mora foren 6 dels 76 participants que acabaran la carrera solidària, que disputà el passat mes de gener o una de les zones amb menys recursos de la Índia. És una experiència única, és la tercera edició que es fa. Ja la primera la va fer el promotor canari, que és en Juan Vieira, que és el primer que ho va fer ell tot sol. Va recórrer una distància de 170 i pico quilòmetres. La segona va haver ja 30 i pico corredors, i en aquesta ja han estat 52 corredors més equips també de la Índia. I bueno, és una experiència única i jo crec que s'ha de potenciar, s'ha de fer una quarta edició i vos anima que vos apunteu, vos inscriveu i jo crec que és una experiència que no oblidareu mai. Durant els 170 quilòmetres recorreguts pels relleus, els participants varen gaudir de múltiples activitats amenitzades amb música i menjar energètic per completar el repte en el punt de transició. Entonces, bueno, la verdad es que ha sido una oportunidad perfecta para ver el poder que tiene el deporte en la inclusión social. Sobre todo en una sociedad tan segregadora como es la India. O realmente, o sea, ya no es solo el impacto que tiene que ha tenido la carrera para la construcción de esas aldeas y el apadrinamiento de niños, sino también el poder dar visibilidad a la comunidad india, que es posible que diferentes personas con diferentes capacidades, de diferente género, provenientes de diferentes castas, puedan participar en una misma actividad con un objetivo en común. La tercera edició va aconseguir l'objectiu d'incrementar el nombre d'apadrinaments de nins i nines i finançar un projecte integral de reconstrucció del llogaret de Tiaragunta. Ha sido una experiencia muy emocionante, especialmente porque en mi caso he tenido la oportunidad de conocer a mi apadrinado, que se llama Sales Baram, y vive en una aldea remota de la región de Anantapur. A més, gràcies a la iniciativa d'Un quilòmetre, una vida, proposat per la Fundació Vicent Ferrer, els habitants tindran accés a serveis i recursos bàsics com aigua, sanejament, educació i habitatge. La veritat és que la implicació
de responsables i de la gent hindú que fa feina allí en la Fundació és del 100% i ens han tractat superbé i l'experiència, la veritat, és que ha sigut engrescadora i la meva idea és que l'any que ve puc anar en companys del meu centre a col·laborar allí i a formar un equip. El que he vist és l'espírit realment solidari del esport. Allí havíamos corredores amateurs i corredores professionals, gent que havia participado en varias olimpiadas y habían conseguido títulos olímpicos y todos íbamos a una con el mismo fin de intentar hacer ver que la solidaridad y el deporte van completamente unidos. Les animamos a que participen en la próxima edición y que lo vivan en sus propias carnes esta vivencia que fue fuera de lo común. Sense dubte, una cursa en què el menys important de tot és el lloc en què s'acaba. Yo me quedo con los muebles. Yo con el perro. ¿Qué pasa con la casa de la playa? ¿Y qué pasa con la casa de la playa? Lo estamos pensando. Renault Kadjar, desde 17.400 euros. Llevarte un crossover de Renault es más easy que nunca. Ahora un año de seguro de regalo. Molt bon vespre, senyores i senyors. Benvinguts a una nova edició de l'especial Tercera Divisió i Regional Preferent del programa Fora de Joc de Canal 4 Televisió. Avui, com cada dilluns, tindrem una nova edició on veurem un resum d'un partit de tercera divisió que va ser el que va enfrontar Ferrolense i Unió Deportiva Eivissa i el partit de regional preferent entre Sant Jordi i Campos. I el nostre convidat d'avui vespre serà en Gavi Llull, entrenador del Sant Jordi. Gavi, molt bon vespre i gràcies per haver vingut. Hola, bon vespre. Idò, això serà el menú que tenim avui i ja podem començar a veure resultats i classificacions tant de la tercera divisió com de la regional preferent. Jornada 24, la tercera divisió, amb els següents resultats. Poblense 5, Collerense 0, Binissalens 0, Folanís 0, Ferriolense 0, Eivissa 4, Eivissa-Sant Rafel 2, Esporles 2, Son Cladera 0, Constància 0, Santa Catalina Atlètic 1, Mallorca B 1, Manacor 0, Platges de Calvià 1, Santanyí 3, Petra 1, Alcúdia 1, Jocetense 1 i Mercadal 2, Cerverense 0. La classificació queda de la següent manera. Eivissa líder en 57 punts, 55 pel filial mallorquinista, el Poblense en tercer lloc en 52 punts, quart tancant zona de promoció, l'Alcúdia en 47 punts. I a la banda de baix queda el Mercadal amb 21 punts, un manco al Collerense, colista al Petra amb 10 punts. En quant a la regional preferent, jornada 25, amb els següents resultats, Intermanacor 0, Andràs 0, Somberí 1, Avance Llubit 2, Cardesà 0, Alaró 0, Morense 4, Josetense B 1, Solla 3, Independiente 0, Recreatiu Vitori 3, Atleti Rafal 1, Sant Jordi 1, Campos 1, Gènova 3, Port de Solla 1, Xilbar 1, Sineu 2 i Roland Molinar 1, La Unió 2. La classificació queda de la següent manera. Líder el Solla amb 61 punts, 46 pel Morense, 43 Sant Jordi, 42 Andratx, 39 per Roland Molinar i Intermanacor, un banco tanca zona de promoció La Unió amb 38 punts. I a la banda de baix, Cardassant de 8 punts, 16 per l'Independiente i 14 colista el Josetense B. Visita las modernas instalaciones de Citroën Inca con área infantil, zona confort, 55 años a su servicio. Profesionales muy cualificados les atenderán y aconsejarán el mejor modelo Citroën para satisfacer sus necesidades, sin olvidar el mejor servicio multimarca en su taller. Saez Torrens, Citroën Inca. I el partit que varen poder enregistrar
d'aquesta tercera divisió va ser el que va enfrontar en el Ferrolense i Unió Deportiva Ibiza d'Al Escalero i Toni Amor. Victoria contundente de Ibiza en Sonferriol por 0-4 en un partido dominado de principio a fin por los de Toni Amor. Empezó avisando el conjunto ibicenco con este disparo lejano que obliga a intervenir a Pau Núñez. El ferriolense también tuvo la suya para abrir el marcador con este tiro de Rubén dentro del área, aunque acaba lanzándolo al portero en una de las pocas ocasiones que iba a finalizar el cuadro de Sonferriol. El partido de este sábado sirvió para que debutara el nuevo fichaje de Ibiza, Mateu Ferrer, y solo tardó 20 minutos en estrenarse de cara a la portería. El 9 hizo el primer gol del partido y encarriló las cosas para el equipo visitante. A pesar de alguna llegada del ferriolense, el equipo ibicenco fue de menos a más y puso más tierra de por medio justo antes del descanso con este gol de Cristian Terán, que conseguía batir al portero con la pierna derecha dentro del área para hacer el 0-2. Era el minuto 37 de partido. En la segunda parte se repitió el guión de los primeros 45 minutos y el Ibiza fue dueño y señor del partido. A los 7 minutos de salir de los vestuarios, Cristian Terán firmó el 0-3 y su segundo gol de la tarde con una gran jugada individual que sentenció las opciones del ferriolense. El jugador consigue deshacerse de hasta 4 futbolistas para hacer el que fue el mejor tanto del partido. Y le debieron de saber a poco esos 2 goles porque estuvo a punto de firmar el hat-trick con este disparo fuera del área. El balón buscaba la escuadra, aunque el portero del ferriolense consiguió evitar el gol con una muy buena estirada. La recta final del partido se tradujo en una posesión muy alta por parte visitante y que acabaría con el cuarto y último gol de la tarde con la firma de Sergio Cirio, que recibe dentro del área y define con habilidad para cerrar el marcador. En el tiempo de descuento estuvo cerca de hacer el quinto Ibiza para marcharse con una manita, pero el remate en esta falta directa lo acaba salvando el meta local. Esa iba a ser la última jugada del encuentro antes de que el árbitro decretara el final del ferriolense 0, Ibiza 4. Sí, bueno, la primera parte, pues bueno, el ferriolense salió apretando mucho, intentando presionarnos arriba, siendo muy agresivos, sobre todo en las disputas. Y nosotros, pues bueno, poco a poco hemos intentado meternos en nuestro partido, en un campo en muy malas condiciones, seco, bueno, hasta no se había regado. Y todo eso a nosotros en teoría nos podía afectar, pero bueno, a la larga pues hemos impuesto nuestro juego y yo creo que así como ha ido creciendo el partido en minutos, hemos ido creciendo nosotros en juego y en oportunidades. Al final yo creo que, bueno, que el resultado es justo y mi equipo ha hecho un gran partido y ha sido superior en todo momento. Victòria contundent dels homes de Toni Amor, que en l'empat del Mallorca B tornen a liderar aquesta tercera divisió en una lluita que pareix de 2. Veurem si el Poblense és capaç de retallar distàncies i hi ha més emoció de cara en el final de Lliga. Bé, Gavi, no sé, vent un equip d'aquestes característiques com la Unió Deportiva Ibiza, on tots són figures, molts jugadors han jugat a equip professional i són de fet professionals, ara a un equip de tercera, no sé com ho veus, si és molt desvirtuant d'una tercera divisió o creus que sempre ha d'haver qualque equip que pugui marcar les distàncies? Jo crec que amb aquest resum de 3-4 minuts i un equip ben plantat com sempre està el ferrolense, sabia que l'Ibiza és un equip d'una categoria superior. A més, ara amb aquest fitxatge, el Mateu Ferrer ja ha muat. No sé, jo veig que seran campions. Si el Mallorca ve no li complica un poc les coses, seran campions. A la reunió preferent, ara ho xerrem un poc més tard. No sé si te trobes aquest equip que marca les diferències o sempre ho deim, és una categoria molt igualada. Si passa més desapercebut aquesta figura com enguany tenim el Soia, que pareix més destacat, però també se li pot agafar una mica i que perdi qualque partit. Sempre ha estat més igualada. Hombre, el Soia és un gran equip, s'ha vist la primera volta, ha estat impressionant, i clar, si no aguanta aquest ritme, està clar que li retallaran punts, però per jo és el millor equip de la categoria, no només per jugadors, sinó com a bloc,
i serà difícil que perdi, sobretot a casa seva són molt forts. I si s'asseguren aquest punt a dins casa seva, la lliga també la tenen dins la butxaca. Entrant, de fet, ara a la regional preferent i precisament veurem el resum d'aquest partit entre Sant Jordi i Campos. Empate a uno entre Sant Jordi y Campos en un partido que se decidió principalmente desde los 11 metros. Solo se cumplían 4 minutos cuando llegó la primera acción clave del encuentro. En esta caída dentro del área de Sergio Guerrero, el árbitro señala penalti. El propio jugador coge el balón y convirtió el disparo para hacer el primer gol del partido nada más empezar. Y tan solo 5 minutos después iba a ocurrir lo mismo, pero en el otro área. Una nueva pena máxima, esta vez a favor del Campos, que Jaime Mutz se encarga de transformar en el 1-1 para igualar el partido. Durante la primera parte se vieron pocas ocasiones de peligro y el balón estuvo disputado, sin que el partido se desequilibrara para ninguno de los dos conjuntos. Destaca este disparo lejano que bota con peligro y tiene que repeler el meta local. Imágenes ya de la segunda mitad, donde el San Jordi fue adquiriendo protagonismo con el paso de los minutos. Aquí Sergio Navarro desaprovecha una buena posición dentro del área y la manda arriba. A balón parado también lo probaron los de Gabriel Llull desde los dos costados, aunque estuvo acertado Toni Mas para evitar que se adelantaran los locales. Más ocasiones, esta de Jordi Vila, que no acierta con la pierna izquierda y su disparo es defectuoso. En este lanzamiento de falta iba a finalizar el encuentro. En un balón dividido, el portero del campo saltó para hacerse con el esférico, pero choca con un jugador y tiene una muy mala caída y tiene que ser atendido. Ya con el tiempo cumplido, el árbitro decide acabar el partido y señala el final del San Jordi 1, Campos 1. Bueno, la nostra situació no el dono per bo, però així com ha estat el partit sí que el dono per bo, perquè avui no hem estat massa encertats i donant per bons punts. Empat 1-1 entre Sant Jordi i Campos. Gavi, no sé si és un resultat d'aquest que estan a la zona dalt, que no sé si t'ha estat sorpresa arribar d'aquesta primera regional a la regional preferent i estar a la zona alta. I, de moment, coquetejant-hi i mantenint-se. Sí que és vera que des que hem començat la lliga estem en joc de lligueta, però el que estic més content és que de l'anada dins Campos, que no van dominar tot el partit, a la tornada, que ha estat dins que nostre, i nosaltres hem dominat de principi fins al final pràcticament el partit, doncs aquí veus un pot de millora. Que potser farem menys punts que la primera volta jugant un poc millor, pot ser, però l'evolució se veu a simple vista. No sé si s'ha pogut veure bé a les imatges, però una primera part una mica més igualada, el Campos sí que va arribar una mica més, però una segona, el Campos pràcticament ni se va acostar a l'àrea en tots els 45, en els 45 darrers minuts, i un Sant Jordi que sí que ho va intentar, però tal vegada en els darrers metres se va quedar una mica que no sabia ben bé què havia de fer en la pilota. El Campos a dalt té grans jugadors, ha fitxat en Manolo, en Jaume Mut, són grans jugadors de preferent, i clar, no es creaven per ahir quan arribaven, però la segona part sí que és vera que els van embotellar i van tenir de tot colors, però la bolla no va voler entrar i no van quedar en empate. Una curiositat d'aquest partit, ho podem veure a les imatges, és els uniformes dels dos equips. Voltros de vermell i negre i el Campos de negre i vermell amb mitges blanques. No sé si això, aquesta discussió la vareu tenir en Sarbi, si va ser una cosa que comentàssiu o si va quedar així i no va passar més. Li varen comentar a Sarbi, no és lògic que el Campos vagi vermell i negre i vengui negre i vermell a jugar contra nosaltres, que anem de mateixos colors, i li vaig dir al delegat que li digués a Sarbi que nosaltres li deixàvem els calçons blancs o canviar del que volguessin, però Sarbi va dir que no se confonien els colors i van jugar així.
una curiositat de sempre veure que colors tan iguals, canviant sorda, se pugui jugar un partit que pot haver confusions. Mm. I precisament una jugada que veiem, que és un poc desafortunada aquesta jugada amb una agressió, se podria dir, d'un jugador del Campos, no sé si també el tema de les confusions pot entrar a no veure bé com acaba de ser la jugada, no sé què opines. Sí, m'agradaria pensar que no va veure l'agressió pels colors. Perquè estem molt a prop d'àrbits, imatges, en resum, se pot veure clar, però no passa res. A pits fallen cap a una banda, a pits fallen cap a l'altra i no entrarem en aquestes polèmiques. Ho hem vist abans en el resum, en els resultats i la classificació, i ho comentàvem ara fa un momentet, el Sant Jordi situat a la zona de dalt, de moment tranquil, per el que se veu, anant sumant. No sé què creus que passarà en aquesta, ja entrant a la segona volta, a on els equips ja se coneixen molt bé, aquesta sorpresa d'un Sant Jordi recent ascendit que cada vegada passa més a segon pla, perquè ja tots se coneixen. Mm. I ara vendran el partit de bon de veres. Estem veient que els tres darrers sí que estan una mica més despenjat, però veient que si hi ha descensos de segona B, pot fer que els que ara estan en una zona tranquil·la no ho estiguin molt les pròximes setmanes. Ara aquest dia s'han xerrat de si baixen tres de segona B, baixen sis de preferent. A dia d'avui, si acabessin la lliga, el Juví, que està a 5 punts de la lligueta, hauria de descendir, no... És un poc preocupant aquesta situació per als equips de preferent. Però nosaltres estem en una situació amb 43 punts, que al final potser seran un parell més per la salvació, però que jo crec que hauríem de fer-ho molt malament per no fer aquests 4 o 5 punts que ens resten per estar tranquils i per poder jugar partits de tu a tu, fora complexes. Ara ja sabem com és el preferent, ja coneixem els equips. Vam acabar la primera volta i vam dir... Ostres, però el sistema allà dalt tampoc no són tan dolents. I no l'hem cregut un poc i ja jugam fora complexes. Ha estat una sorpresa per vestuari. No sé si personalment a tu també t'ha sorprès la situació, però si el vestidor que venia de primer regional s'ha vist en la sorpresa i ara s'ho creuen o ja tenien clar des d'un principi que podrien tenir opcions d'estar a la zona de dalt? No, no ho creiem. No ho creiem ni nosaltres ni crec que ningú, honestament. Els jugadors, ara ja sí que és vera que jo el primer també hi crec que si seguim fent les coses un poc bé doncs podríem fer lligueta, per això els jugadors també ara hi creuen un poc més, però en el principi sabien que haurien de lluitar molt per aconseguir 40 punts, 45... Al final ja tenim mantes a la banda d'hora. I arribant a una lligueta, la directiva, s'han començat a xerrar una mica de que si vos trobeu en aquesta situació, què fareu? Si intentaríeu, per què no, un possible ascens de tercera? Si disfrutar de disputar una promoció d'ascens? Com ho marcaria la directiva? Hombre, jo la lligueta crec que se jugarà, encara quedant de ser primer, perquè això no implica res ni per el club ni per ningú. I després ja si pujessin, ja això ja és cosa del club, jo aquí ja no m'hi fic. Nosaltres haurem fet la nostra feina, haurem mirat de quedar el més alt possible i després el club que prengui les decisions que trobi oportunes perquè sigui el millor per ells. Un Sant Jordi que ja te coneixen bé com a entrenador, perquè fa 4 anys que entrenes, un any, si no m'equivoco, som verí, i 3 consecutius de Sant Jordi. Ja el Manco marcant el teu estil de joc i ja els jugadors te coneixen bé. Sí, ja comencen a estar un poc cansat d'allò. Ja sempre exigim i estan un poc ja... Però bé, m'aguanten i mirant d'arribar al final tots junts i remant cap allà dalt. Quan vos vareu trobar en l'ascens de preferent, quina idea se te va passar pel cap? No sé si volies canviar molt el teu estil de joc, si ja t'havies començat a estudiar un poc els rivals que te tocarien. Com vas planificar el dia després de l'ascens? Pues, per planificar, vàrem xerrar que s'haurien de lluitar cada partit
tots els balons haurien de córrer més que mai, més que primera regional. Les ajudes mai haurien de faltar i el compromís. I mirar a treure el carro i salvar-nos. Això va ser el primer que van xerrar. No van xerrar en cap moment de lligueta i és que quasi mai xerrant de la lligueta en el vestuari. Si de cas anàvem xerrant del partit següent, i per ell topi, però és que no ho xerrem, en això. Hem pogut xerrar en el programa de ràdio La Roqueta Balear, avui a la baixa, amb en Sebastià Generes, entrenant el Gènova. El Gènova que està en una situació que ho comentàvem ara fa un moment. Tenir la zona de promoció a 4 o 5 punts, però és que els descens també el tenim a 4 o 5 punts, i en s'ha afegit que en els descensos de segona B a tercera, encara tots aquests equips que estan en aquella zona intermitja baixa pot ser preocupant les pròximes setmanes. No sé si comprens la situació que està al Gènova i com se pot planificar un equip que ara mateix té la mateixa distància una zona, una promoció d'ascens o un descens. Bé obligat o bé per descens oficial dels tres darrers? Són situacions complicades, però si xerrant del Gènova, de 5 partits crec que n'ha guanyat 4. Ara ha fitxat en Andrés Norte, del Ferrolense, és un gran reforç per ells, i crec que estan sumant de 3 en 3, mentre el partit d'Incampos que varen perdre, però a més la dinàmica és boníssima i crec que estan a 2-3 punts ja de ficar-se a la lligueta. No veig... És que si ves d'apostar qui és que farà lligueta, no sabria qui dir. No veig un Somberí fora lligueta, no veig un Xilbà fora lligueta, un Rafal... No sé qui és que sortirà d'aquests jocs. Són molts, hauran de quedar molts equips que se'ls dona per fet, o a principi de temporada se'ls donava per fet, que farien lligueta, com el propi Campos, que tothom a principi de temporada era un dels clars candidats a quedar a zona de promoció, i estan lluitant per no descendir a una zona que ara, de moment, estan fora, però el que han dit, per culpa dels descensos de segona B, podrien quedar tocats. Ha estat un bon tema ara, amb el tema dels fitxatges. Vosaltres sou un equip de Palma amb una competència a nivell territorial molt grossa. D'intercera teniu el Ferrolense, el Son Cladera, el Preferent, l'Atlètic Rafal, el Gènova, vosaltres mateixos. Com se fa a principi de temporada, i més un equip que ascendeix a Preferent, per configurar una plantilla, tenint ja una base de l'any passat, però volent complementar amb unes peces, tenint tota aquesta competència, tant de tercera com de la mateixa categoria? És molt difícil. És molt difícil, t'has de guanyar jugador, l'has d'intentar convèncer d'algo, i la veritat que és molt complicat, sobretot a Sant Jordi, perquè és el que tu dius, hi ha molt d'equip de Palma Preferent, de tercera. Després, ja per anar a Sant Jordi vaig a Campos, que em donen 100 euros, 150 euros, o em vaig a Santanyí, que em donen 200, i a pit són respostes d'aquestes. Però bé, molts després se deixen perquè confien i aposten per venir amb tu i te quedes amb això. Ara va debutar en Jordi Vila, que havien operat els lligaments, i estem contents perquè és un gran jugador que no pot ajudar molt. I va debutar, i a menys si ara no reforça un poc en la zona d'atac. Ha hagut de tocar moltes portes en l'estiu, o les poques portes, o les portes que has hagut de tocar, el jugador t'ha dit que sí, per venir al Sant Jordi. I a pit diuen que sí, i després te diuen que no. I de què diu, bueno, doncs creem un altre. I t'has de... T'has d'admirar molt per aconseguir que un jugador vengui, sobretot de Sant Jordi, fora a cobrar, perquè ningú cobra res, al revés. Se gasten la benzina de Palma per venir a entrenar, es tens, i s'ha d'agrair, i que després el compromís que tenen, perquè si falla qualcú és perquè fa feina o perquè està lesionat, tot estan complint, no ara, sinó ja els 3 anys que es duc allà, d'això no me'n puc queixar. I ja la darrera, què li espera en aquest Sant Jordi i les pròximes setmanes? I a on creu en Gavi Llull que acabarà aquest Sant Jordi a final de temporada? Molt complicat, però estem pronòstics. Ara anant d'Import de Soia, és el pitjor rival que no es pot tocar ara mateix, no? I
On acabarà el Sant Jordi? Si anem per una mitjana de punts que hem fet fins ara, pues, està clar que no han sortit en tot l'any, pues, seria... no difícil, perquè estem xerrant de 5 punts, 2 partits, però sí que poden sortir clarament de la lligueta. No seria cap fracàs, perquè ho dic clarament, no seria cap fracàs, el nostre objectiu és el Barça, i si aconseguim una lligueta, pues, ho celebrarem, però que amb tranquil·litat. I si, ja t'ho dic, la mitjana de punt, pues, el pronòstic seria quedar allà. Idò, Gavi Llull, entrenador del Sant Jordi, moltes gràcies per venir fins aquí, fins a Canal 4 Televisió, en el programa Fora de Joc, especial Tercera Divisió Regional Preferent. Moltes gràcies. Idò, fins aquí, senyores i senyors, ens despedim d'aquest especial Tercera Divisió i Regional Preferent. Els convidam a que el proper dilluns tornin a estar pendent de Canal 4 Televisió a partir de les 9:30, amb tot el resum de Segona Divisió B, amb Juan Antonio Bauzà i els seus tertulians, i a partir de les 11, amb una nova edició d'Especial Tercera Divisió i Regional Preferent. I també, recorda-li, el programa de ràdio, dilluns, dimecres i divendres, dilluns i dimecres de 7 a 8, i el divendres, perdó, de 5 a 7 a la Roqueta Balear, a Canal 4 Ràdio. Tingui molt bona nit i fins dilluns. Descan Shop, su especialista en sofàs, colchones i decoració, patrocina este programa.